Coses té un estou de societats filials, una de les quals és la que organitza aquesta trobada d'avui, prou interessant, i que a més interessant de manera general, no només pels comunicadors, sobre els mitjans de comunicació al servei de la democràcia present i futur. Aquesta benvinguda la dono com a president de l'Institut, però també com a comunicador en el meu àmbit restringit de l'ecologia, el medi ambient, de la ciència en general. I estic completament d'acord que aquests tres peus sobre els quals gravita la comunicació, la informació, l'educació i el lleure, l'entreteniment, són fonamentals. Tot i així, faré una petita referència, no vull pas treure protagonisme a les diferents conferències, especialment a la primera, que serà tot seguit. Tot així, m'agradaria fer una lleugera crítica als comunicadors de medi ambient, que suposo que com que no n'hi ha cap a la sala, que més aviat els que hi ha són de política o d'altres àmbits, doncs tenim, entenc jo, un problema important que la comunicació que surt de segons quins mitjans, allà on s'acou allò que després es comunica, en el meu cas la ciència, que després els comunicadors, els periodistes, però també els científics fan arribar al gran públic, el filtre de vegades és massa espès i el que passa, el missatge queda modificat, de vegades inclús pervertit. I els hi posaré només un exemple i amb això doncs, acabaré, però és un exemple que em penso que és prou gran, prou important, i que no només jo, sinó altres professionals de l'ecologia fa dècades, no anys, sinó dècades que intentem trencar i no hi ha manera. Vostès hauran sentit dir que l'explotació, la desforestació de les selves tropicals és un problema molt greu, i efectivament ho és, per raons que tenen a veure amb aconseguir terres per l'agricultura, per explotacions mineres, per la ramaderia, per diferents causes, o per l'expansió de la població de països, doncs, a les àrees tropicals africanes, americanes, sobretot a l'Amazònia, etc. Hi ha des de fa anys un procés de desforestació que afecta a la biodiversitat, afecta als pobles indígenes, etc. Doncs bé, quan surt alguna notícia, normalment és al voltant del Dia de la Terra, o quan l'ONU fa el seu informe anual sobre l'estat del món, quan surt alguna notícia sobre aquesta temàtica, els titulars dels diaris gairebé sempre diuen el mateix, que és una notícia, un titular, que és mentida. I és que ens estem carregant, estem malmetent el pulmó de la Terra. Bé, el pulmó funciona, com vostès saben, captant oxigen i deixant anar diòxid de carboni, el pulmó nostre. El pulmó de la Terra ve a dir més o menys que els boscos tropicals funcionen de manera que abasteixen d'oxigen l'atmosfera i tot el món. Això no és veritat. Els boscos tropicals consumeixen tant oxigen com produeixen. Els boscos que produeixen oxigen són els nostres i sobretot els de latituds més elevades. Ara no explicaré per què, però això ho saben els ecòlegs, ho saben els físics, ho saben els químics, però tot i així sembla que el missatge que convé donar és que és una cosa tan grossa que ens estem carregant el pulmó de la Terra, quan això no té cap mena de sentit, ni des del punt de vista de la fisiologia humana o animal, ni des del punt de vista de l'ecologia. I és un missatge que cada vegada, cada any, si no fixin-se quan s'acosti el Dia de la Terra, els mitjans, tots ells, tornen a donar. Ho poso com a exemple, no pas com a únic exemple, sinó com a exemple de que de vegades els missatges perverteixen el que hi ha darrere. M'agradaria que no fos aquest el cas amb la jornada d'avui, que tracta d'aquesta comunicació al servei de la democràcia. No, només faltaria que tinguéssim missatges que pervertissin la realitat social, política, econòmica, etc., i que per tant no fossin útils. Espero que no sigui així. Dono la paraula a la presidenta de la societat, que presentarà segurament.
al conferenciant. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Com ja sabeu, per al programa que us hem enviat i el teniu també en el dossier, la Societat Catalana de Comunicació vol obrir una reflexió sobre els rols dels mitjans de comunicació en la democràcia i la importància del servei públic en l'actual escenari. La situació, com sabeu, de Catalunya aconsella començar un debat sobre com reforçar les estructures democràtiques bàsiques. I per tant, el propòsit de la conferència és clarificar el paper dels mitjans de comunicació i especialment els mitjans de comunicació públics com instruments per fomentar els valors democràtics que ajudin a construir una societat més cohesionada, responsable i sostenible. Volem, per tant, agrair des de la Junta la presència de tots els convidats i participants, perquè les seves contribucions doncs, ens ajudaran a clarificar el rol dels mitjans en aquest mil·lenni i també situaran totes les incerteses, però també tots els grans, les grans oportunitats que s'obren. Gràcies, per tant, per compartir totes aquestes idees que avui i demà estaran sobre la taula i us donem la benvinguda. The Catalan Society of Communication want to raise a reflection of the role of media in democracy and the importance of public service media in the current scenario. The situation in Catalonia emphasizes the need to start a debate on basic democratic structures. The purpose of this conference is to clarify the role of the public service media as an instrument for democratic values, which help to build a more cohesive, a responsible and sustainable society. I appreciate all participants their presence, especially those who have come from other cities and countries. For sure, all contributions will help us to clarify the role of the media in this century, with insecurities, but also with huge opportunities. Thanks very much for sharing your ideas and thoughts, and enjoy the wonderful city of Barcelona. Thank you very much. Pla de sessió 1 és una taula rodona, que com totes les taules rodones mai són rodones, sinó que solen ser quadrades o rectangulars, però es titula S'han superat les missions bàsiques dels inicis, informar, educar i entretenir. Bé, en aquesta sessió hi participen i faran les seves intervencions per l'ordre que diré ara Miquel de Moragas, catedràtic de la Universitat Autònoma de Barcelona, Enrique Bustamante, catedràtic de la Universitat Complutense de Madrid, i Joaquim Maria Pujal, periodista i membre de l'Institut d'Estudis Catalans, doctor en lingüística per la Universitat de Barcelona, amb un tema relacionat amb la comunicació. Com que són ponents tan coneguts i que tenen una trajectòria ja molt llarga i molt dilatada en l'àmbit de la comunicació i en la recerca en comunicació, no cal que faci cap presentació d'ells, sinó que el millor que podem fer és donar la paraula a cada un d'ells. Us explico com anirà la sessió. Aquesta sessió està pensada perquè cada un d'ells parli uns 15 o 20 minuts. Després farem un petit debat entre els quatre que estem aquí dalt a la taula i a continuació obrirem el debat de tota l'audiència. Aproximadament la sessió durarà fins a 2:45, és a dir que tenim temps per abordar el tema que ens proposa l'organització d'una forma llarga i extensa. Bé, no em vull allargar més i té la paraula, per tant, Miquel de Moragas i Espà. Sí, moltes gràcies, bon dia a tothom, a tots i totes. Deixeu-me que es gasti uns segons per expressar la meva agraïment a la societat per haver-nos convidat i expressar la meva gratificació de poder estar amb els meus amics aquí presents. Bé, en aquesta jornada se'ns pregunta si s'han superat les missions bàsiques dels inicis, informar, educar i entretenir. Fent arqueologia d'aquesta famosa trilogia, hem de recordar que l'origen d'aquesta trilogia és tan llunyà com l'any 1922, que la frase es referia a la programació de la ràdio i que el seu autor va ser el bielorús emigrat als Estats Units, David Sarnoff, directiu de grans empreses comercials com la National Broadcasting Company o la Radio Corporation of America. Però aquesta trilogia ha arribat als nostres dies
perquè va ser adoptada immediatament pel primer director i fundador de la BBC Ràdio, l'escocès John Reid, l'any 1923. Des d'aleshores, la triple funció de la ràdio i després de la televisió com un mitjà per informar, educar, entretenir, ha estat emblema, eslògan i, si puc dir-ho així, icona verbal del servei públic, britànic i, per extensió, dels ideals del servei públic arreu. La identificació d'aquesta tríada de funcions és anterior, doncs, a tot el desenvolupament de la radiodifusió durant el segle XX i també, des del punt de vista teòric, a tot el desenvolupament de la Mass Communication Research, de Lassesfeld, Berelson, Merton, Lasswell i companyia, a les aportacions dels teòrics dels medis de la segona meitat del segle XX, com McLuhan i Umberto Eco, i ja no diguem les teories modernes de la societat de la informació i de la globalització. No obstant, la frase és un bon punt de partida encara per reafirmar la idea fundacional de John Reid, que reduir la ràdio a l'entreteniment és una forma de minoritzar, disminuir les potencialitats d'aquest gran mitjà. Però avui, quasi 100 anys després, amb la llarga experiència del sector audiovisual i les moltes idees aportades per la recerca en comunicació, podem ampliar aquelles idees en quatre principals direccions. En primer lloc, actualitzar l'arbre semàntic d'aquelles primeres funcions, és a dir, informar, educar, entretenir. Cadascuna d'elles, informar pot devenir en participar, en pluralisme, en control social, educar vol dir desenvolupament, vol dir formació, vol dir regular oportunitats, entretenir vol dir identitat cultural, vol dir oci, vol dir qualitat de vida, etc. És a dir, el desenvolupament d'aquest arbre semàntic. Però també, important, redefinir la interrelació que es produeix entre elles, de fet inseparables. Quan, per exemple, nosaltres hem discutit, i en faré referència diversa amb el professor Emili Prado, quan vam publicar el nostre llibre La televisió pública a l'era digital, ens vam donar compte que excloure qualsevol d'aquestes tres categories o ítems de la funció del servei públic era distorsionar el conjunt del servei públic. És a dir, no, servei públic només per informar, servei públic només per educar, o servei públic exclòs de l'entreteniment. Vam veure que l'estructura completa era inseparable. Però a més d'això, es tracta ara també d'ampliar la mirada més enllà de les funcions de la programació i considerar els mitjans de comunicació com a verdaderes institucions culturals. I també, finalment, contextualitzar aquests mitjans en el nou ecosistema comunicatiu de la societat de la informació i del coneixement. Aquesta, la ponència inicial ens ha situat molt bé davant d'aquest problema. És com avui reinterpretem el sistema de la comunicació en el nou sistema del nou ecosistema de comunicació. Bé, la pròpia BBC, quan avui fa referència en els seus documents a l'esmentada trilogia, es redefineix a si mateixa incloent les condicions institucionals des de les quals es produeix la programació en termes de missió institucional. La nostra missió és enriquir la vida dels ciutadans amb programes i serveis que l'informin, l'eduquin i l'entretinguin. Però per aconseguir aquest objectiu, diu la BBC, ha de ser una institució independent, lliure de les interferències polítiques i de les pressions comercials. És a dir, que les funcions estan lligades a la pròpia constitució de la institució. Reinterpretant l'actualitat, la trilogia informar, educar, entretenir, vol dir també preguntar-se per quines són les funcions, i definició programàtica, però quina és la missió, definició, si voleu, ideològica, i quines són les condicions institucionals a les que aquesta pràctica es pot desenvolupar, diguem, la definició político-administrativa. Repassant les coses, quines són les funcions de definició programàtica? En el llibre que van publicar amb l'Emili Prado a l'any 2000, La televisió pública a l'era digital, proposàvem una ampliació i actualització de les funcions de la televisió pública, incloent les funcions històriques més convencionals, però ampliant-les amb les noves funcions d'un sistema audiovisual en transformació i, més recentment, amb les noves funcions de la televisió a l'era digital ja amb internet. En podem seleccionar les següents. Funció de garanties democràtiques, és a dir, garantir la llibertat d'expressió i el pluralisme. Funció política, és a dir, estimular la participació de la ciutadania en la vida política durant les campanyes electorals, però no únicament. Funció cultural, connectar els mèdies amb sinergies amb el conjunt del sistema cultural. Funció comunicativa i estètica, relativa a la qualitat de la programació i els continguts en contraposició a la tendència de la majoria de productes comercials a ignorar els compromisos estètics i culturals. Funció educativa, reconsiderar la utilització educativa de la televisió. Funció identitària, creació d'espais audiovisuals per a la projecció de les identitats culturals i lingüístiques, això a Catalunya ho hem desenvolupat molt especialment.
Funció social i de benestar social, oferta de programes d'interès social encara que no rendibles comercialment, funció econòmica i de desenvolupament, afavorir processos de desenvolupament social i econòmic, funció humanística i moralitzadora, sobre la necessitat de redefinir també les funcions positives de la televisió a la societat com a mitjà de masses per lluitar contra la violència o per promoure la tolerància. Però això s'ha d'afegir les noves funcions estratègiques del desenvolupament de la comunicació a l'era digital. Sobre això, sobre aquelles funcions caldrà doncs afegir, com dic, les que es deriven de la ràpida transformació del sistema de comunicació a l'era digital, entre les quals podem seleccionar algunes. Desenvolupament integral de les comunicacions, inclosa però no exclusivament la producció audiovisual. Destaco això. Inclosa però no exclusivament la producció audiovisual. Col·laboració amb els àmbits més reduïts de la televisió, local, comunitària, etc. Funció d'innovació i experimentació creativa. Funció divulgadora i socialitzadora del coneixement. Funció de garantia de l'accés universal per a tothom. Funció de producció de la informació socialment necessària. Funció de guia i mediació davant la multiplicitat de l'oferta d'informació. Funció d'equilibri i de fre als nous oligopolis en comunicació i telecomunicacions. Funció de motor dels processos de convergència entre el sector de la comunicació i altres sectors socials, la cultura, l'educació, la salut, el benestar social, etc. I finalment, he destacat en vermell, motor del sistema públic d'informació a l'era digital, que és més que el sistema radiotelevisiu públic, és el sistema públic d'informació a l'era digital. En aquest context, i de tot el conjunt d'aquestes funcions que desborden l'àmbit convencional del servei públic audiovisual, com deia, voldria destacar per la seva importància un aspecte essencial: la nova centralitat de la producció de continguts en el sistema de comunicació. Això també significarà una nova concepció del servei públic de comunicació i informació al segle XXI, que deixarà de tenir el seu principal eix en el sector audiovisual per situar-se en una estructura més complexa del conjunt del sistema que inclou els mèdia, però que els supera àmpliament. La prioritat del sistema de comunicació actual, caracteritzat per la multitud d'ofertes i canals de comunicació, ja no es troba en la difusió, llicències, permisos per emetre, sinó en la producció de continguts i en l'emmagatzemament d'aquesta informació preparada per un accés directe dels usuaris. Una societat de la informació per a tothom només es podrà construir amb una nova política de producció de continguts per a tothom, la qual cosa vol dir una política de producció de continguts per a totes les necessitats socials. Els sistemes públics d'informació han de representar una alternativa a la lògica comercial del pay-per-view i de la societat de la comunicació de peatge. Darrere d'aquesta nova lògica comercial s'amaga un aspecte clau: la producció d'informació per encàrrec. Si l'única lògica de la societat de la informació acabés sent la lògica comercial, aleshores només disposaríem de les informacions prèviament finançades o comercialment rendibles, i aquesta no és pas la lògica dels interessos socials. És per això que la nova i principal funció dels serveis públics d'informació haurà de ser la producció de continguts d'accés per a tothom i per a totes les necessitats socials bàsiques. A partir d'ara, la responsabilitat d'aquesta producció de continguts per a tothom serà compartida per totes les institucions públiques i privades que, gràcies a les noves tecnologies, tenen la possibilitat de crear els seus propis sistemes d'informació. Totes les institucions, i especialment les institucions de caràcter públic, siguin o no mass media, tenen ara la possibilitat i la responsabilitat d'explotar els recursos de la digitalització per produir, emmagatzemar i distribuir informació. No obstant això, el lideratge d'aquest procés encara haurà de correspondre als grans mèdia o institucions de comunicació, que són les que estan més especialment preparades professionalment, amb tecnologies, amb pràctica, amb experiència, per a aquesta funció de producció i distribució d'informació. Com va començar a fer la BBC, les televisions públiques han de tenir un paper destacat i de lideratge en aquests processos, i això molt especialment en els petits països, com és el cas de Catalunya, que no parteixen d'un mercat internacional per a la seva indústria cultural i de comunicació. Passem, doncs, de les funcions a la missió de servei públic. La detallada identificació de les funcions potencials i de radiodifusió ens ha de permetre construir l'ideari de la missió del servei públic al constatar que algunes de les funcions bàsiques no queden garantides pel servei privat. L'esmentat llibre Televisió Pública a l'Era Digital mencionava quatre principals arguments.
En primer lloc, el lliure mercat no és garantia suficient per a les funcions polítiques, socials i culturals atribuïbles a la televisió a la ciutat moderna. El lliure mercat no garanteix la igualtat efectiva d'oportunitats en l'accés dels serveis i béns culturals derivats de les innovacions tecnològiques. No existeix garantia d'una estricta correspondència entre els espais delimitats pel mercat audiovisual i les comunitats lingüístiques culturals nacionals. El servei públic de comunicació ha d'actuar com a motor del desenvolupament del sistema, del nou sistema d'informació per a tots, com ja he dit abans, garantint-lo en la societat digital. Pregunta aleshores, és la fi de l'era broadcasting? És prematur parlar d'un nou enfocament? Per aproximar-nos a la nova situació, jo crec que la intervenció anterior ens ha situat molt bé en això, per aproximar-nos a la nova situació, diria que l'actual sistema de comunicació encara es caracteritza per una preeminència del sector audiovisual, la ràdio i la televisió convencionals. Però perquè aquest sector es va integrant progressivament, en un conjunt més ampli del sistema comunicatiu. Els media perden autonomia, però es multipliquen les sinergies entre els diversos sectors, ràdio, televisió, internet, xarxes socials. Al meu entendre, no tenen gens de raó els que consideren caducada l'etapa d'influència de la ràdio i la televisió convencionals, però tampoc la tenen els que desconsideren la importància de la irrupció de les xarxes socials en el nou sistema. Algunes dades estadístiques disponibles ens poden ajudar a situar-nos en l'estadi actual d'aquesta evolució. Un estudi recent del professor James Larson sobre el sistema comunicatiu a Corea del Sud és un exemple, posa de relleu, veure aquest quadre, que el temps total dedicat a la televisió, 185 minuts per dia, és pràcticament idèntic a un minut més, a la suma del temps, 184 minuts, dedicat en aquesta població a la informació en tots els altres mitjans, no inclosa la ràdio, que en aquest quadre no la considera. Segons estudis de la AIMC de 2010, un article que es titula Internet en medio de los medios, la pèrdua del consum televisiu convencional encara és limitat, fins i tot entre els internautes. Únicament el 15% dels telespectadors que veuen televisió convencional i per internet declaren veure menys televisió convencional que abans. Les dades del baròmetre de la comunicació i la cultura posen de manifest que a Catalunya, tot i que el temps dedicat a internet va incrementant-se, 42 minuts l'any 2008, 67 minuts l'any 2011, per la seva part, el temps dedicat a la televisió també s'incrementa, passant de 224 minuts registrats del 2008 a 266 minuts l'any 2011, 42 minuts diaris més de consum televisiu. Podem concloure que es produeix desviacions, però no clarament substitucions. Bé, i els acadèmics? Finalment, unes paraules sobre el paper del sector acadèmic en tota aquesta problemàtica. Permeten que faci un petit incís. Comentava abans amb alguns amics que hem trobat per aquí que la setmana que ve farà 30 anys de l'organització de la nostra facultat d'un congrés que es titulava la Meso Comunicació Catalunya, on per primera vegada es van trobar la ràdio Cardedeu, la televisió Cardedeu, els de la premsa comarcal, els acadèmics, per reflexionar sobre els espais que estaven entre els àmbits nacionals i els àmbits internacionals, i l'inici del satèl·lit. Dos anys abans la facultat havia organitzat el primer simposi, crec que és 1982, la televisió i l'autonomia política. Bé, referim a aquesta memòria, no? Unes paraules sobre el paper que han pogut tenir els acadèmics en tota aquesta problemàtica. No es pot pas dir que la recerca no hagi identificat i sistematitzat les raons de ser de la televisió pública i la necessitat de protegir-la i promocionar-la per un desenvolupament democràtic. Aquest camp de la comunicació ha arribat a tenir un corpus teòric prou complet i propositiu. Per això, ara que la Societat Catalana de Comunicació de l'Institut ens convoca a debatre sobre els mitjans de comunicació al servei de la democràcia present i futur, no podem sinó sentir una certa frustració, decepció, davant la fractura creixent entre aquelles teories i l'evolució efectiva de les polítiques de comunicació en l'última dècada. Recordem, per exemple, el paper de la investigació catalana en la concepció de fons de la Lliga de la Comunicació Audiovisual de Catalunya de 2005 o l'informe sobre la reforma de los medios de comunicació de titularitat pública, Comitè de Sàvios, que va coordinar el nostre estimat amic Enrique, també l'any, si no m'equivoco, també l'any 2005. Després d'unes primeres etapes d'aplicació, hem vist com les decisions polítiques iniciaven processos de deconstrucció d'aquelles propostes. A part de problemes estructurals i de caràcter general, com la crisi econòmica o la convergència digital, diverses iniciatives polítiques i legislatives, contra totes les recomanacions dels experts,
han anat afeblint el sistema públic audiovisual, especialment amb les següents mesures: precarització laboral i acomiadaments, fins i tot tancament de cadenes, increment de l'externalització de la producció, regovernamentalització o partitocratització dels òrgans de govern dels mitjans, afebliment o encara absència dels ens reguladors, polítiques aplicades a la publicitat contràries als interessos legítims de l'economia del servei públic, per exemple, la supressió de la publicitat de TVE o l'externalització de la gestió de TV3, imposicions de normes restrictives a les televisions de proximitat, és un tema que s'hauria de seguir analitzant, i absència de legislació i de suport polític a la comunicació comunitària. Per altra part, la implantació de la televisió digital terrestre, després de l'apagada analògica a l'abril de 2010, va posar de manifest diverses contradiccions, entre elles les grans dificultats de sostenibilitat per a les millors experiències de televisió local, però també un gran increment de la penetració dels canals estatals a l'espai audiovisual català, sense incrementar a canvi la diversitat i la qualitat dels continguts audiovisuals. La TDT estatal, lluny d'afavorir el pluralisme, no va fer sinó afavorir la concentració. En aquest nou context, la intervenció acadèmica, lamentablement o tristament, ha hagut de deixar de ser propositiva, base teòrica per a les polítiques, per a passar a ser reclamatòria o reivindicativa, amb reiteració de manifestos de defensa del sector públic i, finalment, de condemna dels tancaments, externalitzacions i precarització laboral. Veig, per exemple, la declaració de l'Associació Espanyola d'Investidors de la Comissió de Tarragona, la declaració professionals i acadèmics sobre la necessitat de valorar amb rigor el servei públic de la corporació i la seva fragilitat, la declaració de l'Olepic el 2010, la declaració del Congrés del Comloc fa poc temps, pocs dies a Castelló, la declaració de la pròpia AIC a Bilbao molt recentment. Per concloure, en el temps que em correspon. Deures a fer. Resum. Em sembla que ens correspon, malgrat i superant, naturalment, ben ràpidament la decepció, això és molt important, passar a l'obligació. La nostra obligació seguirà sent una activitat acadèmica en comunicació que permeti la tasca de denúncia, de reclamació, però també de proposició, en defensa del servei públic com a factor clau de la comunicació a les democràcies modernes. Però la contribució acadèmica té ara un nou repte, encara no prou reconegut, però entenc que és fonamental per a les polítiques de comunicació del futur. Saber fer un correcte diagnòstic de l'evolució del sistema comunicatiu. En quin punt estem d'aquesta forma de relació, interrelació entre el sistema mediàtic convencional i el nou sistema informatiu? La feina de diagnòstic és fonamental, perquè si no hi ha un correcte diagnòstic no hi podrà haver-hi una política adequada. I jo crec que això ens està costant de teoritzar i ens està costant d'entendre que hem de pensar amb molta imaginació i amb molta capacitat de creativitat un nou marc, que serà el marc de les polítiques públiques d'informació a l'era digital, no deixant que aquest factor tan fonamental s'escapi exclusivament a la línia de la comercialització. És a dir, saber interpretar el nou paradigma aportant propostes per una nova definició del servei públic d'informació, no únicament audiovisual, també audiovisual, a l'era digital. I moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, moltes gràcies, Miquel, per aquesta magnífica conferència que pràcticament, bé, més que una taula rodona, ha estat una lliçó magistral. Moltes gràcies. I a continuació té la paraula el doctor Enrique Bustamante, catedràtic de la Universitat Complutense de Madrid. Endavant, Enrique. Bien, muchas gracias. Muchas gracias a la Societat Catalana de Comunicació por invitarme a participar en este seminario, en esta reflexión conjunta sobre un tema que me parece cada vez más trascendental para nuestra sociedad, tanto en términos democráticos como en términos incluso económicos. Bien, yo contaba sin conocerla con la intervención de mi amigo Miquel de Moragas para que sentara las bases académicas, de forma que yo me sintiera liberado para ser menos académico. Y su intervención final, pues creo que me da pie justamente para enlazar la mía, pidiéndoles anticipadamente perdón, porque quizás pues desvaríe un poco del tema elegido o le encuentre algunas conclusiones un tanto insólitas.
Por enlazar con el tema de nuestra mesa, yo diría que esa triple función del servicio público, informar, educar, entretener, nunca fue realmente vigente, nunca fue realmente exacta. Esa especie de taxonomía entre las funciones sociales de la educación, la información, el entretenimiento, nunca se ajustó a la sociedad real y a las relaciones sociales reales, tampoco menos aún a una especie de cirugía cerebral en la que los hemisferios de la educación, la información y la cultura estuvieran separados, ¿no? Perdón, de la información, de la educación y el entretenimiento, que es llamativo también que en esa trilogía no estuviera reconocida la palabra cultura, ¿no? Que en mi opinión reivindico como el cesto donde cabe todo lo demás, cabe la información, cabe la educación y cabe el entretenimiento, ¿no? Cultura, bienes simbólicos en nuestra sociedad, cuya unidad no viene de ahora. Yo me atrevería a reclamar y a reivindicar aquí a la Institución Libre de Enseñanza, que durante años habló de la instrucción pública, del capital de formación, del capital educativo permanente, como un concepto que englobaba en nuestro país, ya el franquismo nos robó la memoria, englobaba hace muchos años, a principios del siglo pasado, la concepción unitaria de la economía, de los bienes simbólicos, de su producción, de su distribución en nuestra sociedad. Si eso era cierto hace ya 70 años, 80 años, en los orígenes del servicio público, hoy lo es mucho más, ¿no? Es inimaginable hoy separar ni por géneros, ni por códigos, ni por formatos la función de información, de educación, de entretenimiento, en una época sellada por la formación permanente de por vida, sellada por el capital cultural que no tiene solo un valor democrático, sino un valor de competitividad de cada individuo, de una sociedad, de un país entero. Si eso lo llevamos a las prácticas hoy en transformación en la comunicación y la cultura, todavía tiene menos sentido, ¿no? Esa taxonomía, esa división en departamentos estancos, que es absolutamente ya irreal. Pensemos en la comunicación cada vez más importante, hiperfragmentada, individualizada, colectivizada, compartida en redes sociales, en multiplataforma, en múltiples soportes, mezclando cualquier tipo de contenido. Seguir hablando de esa separación radical es completamente ilusorio y absurdo y lleva, en mi opinión, a errores de bulto en la política, en la regulación, en las estrategias, no tanto privadas como sobre todo públicas. Y a eso quería ceñirme desvariando un poco o desviando un poco el tema de la mesa. Primero, Europa, la Unión Europea, en mi opinión, sigue habiendo unas reminiscencias sorprendentes de esa división estanco, absurda, irreal, irracional. Siendo muy telegráfico, yo le recordaría, por ejemplo, que la regulación de la Unión Europea de los servicios audiovisuales, todavía hoy, en la última directiva, sigue separándose radicalmente la televisión punto a punto, el servicio audiovisual de la televisión punto a masa, y permite, deja fuera de toda concepción de interés general y, por supuesto, de servicio público, a una enorme eclosión de intercambio de audiovisual en nuestra sociedad, de la que se están beneficiando justamente los grandes monstruos mundiales recién nacidos, de los Google, los YouTube, los Apple, los Netflix, ¿no? Creando una competencia que algunos investigadores ya han denunciado como una amenaza de destrucción, no ya del servicio público europeo, sino de toda la industria audiovisual europea, porque establece una regulación estricta para un tipo de televisión clásica punto masa y deja completamente desprotegido justamente la punta de lanza de la competencia audiovisual global sobre Europa. De forma que tenemos ahí ya una extraña, ¿no?, anomalía en la regulación europea, que yo continuaría con la firmeza creciente de la Comisión Europea sobre el servicio público, su definición, su financiación, ese salto perceptible y muy claro entre la comunicación de la financiación del servicio público de 2001 a 2009, donde la Unión Europea empieza a atribuirse ya la soberanía de decidir qué es servicio público en los nuevos servicios online, a catalogar, como nunca se atrevió en la televisión clásica, los géneros
en este caso los servicios audiovisuales digitales, ¿no? A poner trabas a todo tipo de desarrollo del servicio público en las nuevas redes, en una especie de reminiscencia de nuevo de lo que es o no cultura, comunicación, información, educación, atribuyéndose el error manifiesto de las necesidades sociales, democráticas y culturales, ¿no? Frente a los estados, frente a los países, a las poblaciones, a las sociedades, ¿no? No digo que no tenga eso una, haya tenido algún efecto positivo en la hora de testar los nuevos servicios audiovisuales, pero en cambio un efecto negativo de cortocircuitar la adaptación auténtica del servicio público a la era digital, ¿no? Le recuerdo también la anomalía de esa firmeza y estricta sobre el servicio público y, en cambio, un abandono absoluto de la concentración privada, que desde el año 92, del famoso libro verde sobre la concentración impulsada justamente por el señor Mario Monti, ha desaparecido de la agenda europea hasta ahora, salvo algún debate en el Parlamento puntual, ¿no?, en el Parlamento Europeo, y que permite situaciones insólitas, brutales en Europa, de concentración creciente, tanto de la televisión clásica punto masa como de los nuevos servicios online, ¿no?, y que está permitiendo situaciones verdaderamente antidemocráticas y anticompetitivas en el propio mercado de la Unión Europea, ¿no? Le recuerdo también alguna anomalía extraña de esa vieja tradición de cortes tajantes, ¿no? El hecho de que la Unión Europea, en la cima de su discurso, de su retórica sobre la cultura, la creatividad, la innovación, con un programa como la Estrategia 2020, desarrollada en decenas de agendas, en decenas de documentos, prácticamente el servicio público apenas aparece, era un elemento completamente marginal, ¿no? En el propio plan del programa de Europa Creativa, para 7 años, donde hay todo un reconocimiento de la importancia fundamental, democrática y económica, sobre todo, de la creatividad y la cultura, el servicio público no existe, ¿no? En un plan que tiene la enorme suerte de haber aumentado el presupuesto a 1.800 millones de euros para siete años, para 27 países, no se cuenta para nada con el servicio público que, según datos de la UER, incluso con recortes de los últimos años, llega a 32, 34 mil millones de euros por año, ¿no? Y no existe como elemento clave de los planes estratégicos de creatividad y de cultura de la Unión Europea y de su adaptación especialmente a la era digital, ¿no? ¿Cómo podemos interpretar eso? Pues evidentemente no es una reminiscencia solo del pasado, es también todo un prejuicio ideológico sobre el mercado, sobre el papel de lo público complementario, subsidiario, cada vez más marginal en la propia filosofía de la Unión Europea, ¿no? Hay toda una serie de consecuencias que podemos sacar de ese extraño olvido, ¿no? En la propia UER, como elemento importante de aglutinación de todo el servicio público en el propio más allá de la Unión Europea, pues ha tenido serias dificultades para ser un interlocutor directo con la Comisión en esos campos, especialmente en el campo de promoción de la cultura digital, de los contenidos digitales, ¿no? Cosa absolutamente sorprendente, ¿no? Pero trasladémoslo al campo español, ¿no? Como planteaba Miquel de Moragas, la escisión entre las investigaciones teóricas y las políticas prácticas es cada vez más tajante y cada vez más chocante, más absurda, ¿no? Yo sigo pensando, como muchos estudios revelan, que los mimbres fundamentales del servicio público de la era digital siguen siendo necesariamente lo que hemos testado durante 70, 80 años en el mundo analógico, ¿no? Si tomamos, por ejemplo, el documento famoso de Christian Nissen en el Consejo de Europa sobre la buena gobernanza del servicio público, año 2006-2007, pero que recoge toda una experiencia de décadas, y lo trasladamos, lo comparamos con la situación en el Estado español, ¿no? Es realmente, verdaderamente sorprendente, ¿no? Yo diría aberrante, ¿no? Respecto a la situación actual. Por ejemplo, autonomía de la gestión, ¿no? Como un elemento vital del servicio público y de su capacidad de adaptación al campo digital. Y nos encontramos no solo con elementos retardatarios, sino con procesos de retroceso, de involución histórica,
en Radio y Televisión Española respecto a la autonomía de la gestión, respecto a los gobiernos o los partidos de gobierno, en Radio y Televisión Española, con el cambio de la ley audiovisual, en las autonómicas, con la absoluta flexibilidad de externalización, privatización, etcétera, en TV3, ¿no?, una regresión histórica brutal del proceso democrático que había avanzado notablemente, ¿no?, con esa llamativa alianza antinatura o contranatura, parece, de el Convergencia apoyando el PP en el Parlamento de Madrid y el Partido Popular apoyando a Convergencia para esa involución histórica en el Parlamento catalán, ¿no? Nos encontramos con procesos brutales de externalización en una serie de televisiones autonómicas que van más allá de cualquier razonamiento de racionalidad económica, financiera o de gestión, para introducir elementos brutales de opacidad y de manipulación sistemática por los gobiernos a través del mercado, ocultando en el mercado y en la empresa privada la manipulación sistemática del servicio público, ¿no? Si eso lo llevamos al terreno de la independencia de los contenidos, su calidad, llegamos a aberraciones tan brutales como el hecho de que algunas autonómicas, 5 o 6 ya, han externalizado el corazón del servicio público, los servicios informativos, ¿no? Murcia, Castilla-La Mancha, Baleares, ¿no? Llegando a solo mantener un pequeño equipo de editores que actúan como puros censores al estilo del viejo franquismo, pero no como elementos de garantía de la calidad de la información o de los contenidos, ¿no? La absoluta separación también de la Radio y Televisión Española o la Radio y Televisión Autonómica de todos los planes de cultura, ¿no? De todas las estrategias de cultura, que es absolutamente llamativo, ¿no? En un país donde el presupuesto de apoyo a la cultura del Estado central ha bajado un 50% en 4 años, donde el presupuesto, que era mayoritario, de ayuda de dinero público a la cultura en las autonomías y los grandes municipios llegó a ser el 85% del total del gasto público en cultura en España, se ha reducido, según mis cálculos, un 72% en 3 años, ¿no? Y el servicio público queda completamente marginado de cualquier estrategia y de cualquier política pública sobre la cultura, ¿no? También en medio de una retórica gigantesca, creciente, sobre la creatividad, los emprendedores, la innovación, ¿no?, anclada a la cultura, pero llevada ya a cualquier terreno y a cualquier campo, por delirante que parezca, ¿no? Y el servicio público sigue estando completamente ausente de eso. Y llegamos a la aberración absoluta del discurso del Gobierno valenciano, en el que el servicio público y su coste es comparado contradictoriamente con el servicio público general en la sanidad y la educación, ¿no? Es decir, el corazón del servicio público para el resto del estado de bienestar es considerado como contradictorio con el estado de bienestar, ¿no? Estamos hablando de un momento ya, creo que, con el cierre de Canal Nou, de no retorno, ¿no? Estamos hablando también, en términos de gobernanza, recuerdo de nuevo a Nissen, autoridades externas, internas y externas, con garantías de autonomía, ¿no? Mientras tanto, en España, en los últimos 3 o 4 años, hemos retrocedido a consejos de administración partidistas, compuesto por personas que no tienen ninguna experiencia ni legitimación en la comunicación audiovisual, nombrados a dedo como militantes de los partidos políticos, desprofesionalizados, con un sistema de incompatibilidades en retroceso que permite cualquier tipo de vinculación de los grandes lobbies con el servicio público. Estamos hablando de la eliminación, antes de nacer, del Consejo Audiovisual de los Medios, previsto en la ley de 2010, ¿no?, sustituido por una llamada Comisión Nacional del Mercado y la Competencia. Su nombre ya es emblemático, ¿no?, de cómo un gobierno concibe a la cultura y la comunicación, ¿no?, que tiene mínimas competencias en el campo de la comunicación, porque lo que encubre es un proceso de recentralización de todas las grandes competencias del audiovisual sobre el Ejecutivo, ¿no? Por ejemplo, la Moncloa directamente va a decidir el catálogo de interés general del deporte, o el Ministerio de Industria decidirá las sanciones de máxima gravedad que implican la pérdida de licencia. Y finalmente, lo que hace es un proceso de autoritarismo brutal, en retroceso histórico, que apoya otros autoritarismos en otras materias de derecho penal o de derechos civiles, ¿no? Muy grave, porque cataliza también el retroceso en otros campos, ¿no?
Estamos hablando también de la desaparición, nunca fue realmente un consejo, pero del Consejo de Madrid, del Consejo de Navarra, de Audiovisual, ¿no? Del retroceso también en términos históricos del prestigio que el CAC había conseguido a nivel no solo de España, a nivel internacional, con una regresión en términos de su composición, de su pluralismo interno, ¿no? Estamos hablando, por tanto, de temas muy graves que han pasado en los últimos 3-4 años, no solo con el gobierno del PP, también en la segunda legislatura del gobierno Zapatero, que nos retrotraen a tiempos históricos que creíamos superado o creíamos en proceso de superación hace años, ¿no? Yo creo que el cierre de Canal Nou, como decía antes, es un elemento emblemático de ese punto de no retorno que nos exige, como decía Miquel de Moragas, un cambio de actitud. Ya no es solo de reivindicación, sino de denuncia permanente, de exigencia, de propuesta permanente. Nadie puede alegar desconocimiento. Hay una enorme cantidad de literatura, de estudios profundos sobre el servicio público online, qué tipo de servicios, con qué resultados, con qué prácticas, ¿no? Pero las buenas prácticas de gobernanza son insoslayables para poder hacer eso. No es posible sustituir la democracia interna y la democracia externa del servicio público por elementos tecnológicos, ¿no? No es posible combinar la regresión histórica autoritaria de Radio y Televisión Española con las hazañas tecnológicas que nos anunciaban hace pocos días de poner miles de vídeos y documentales a disposición. No es sustituible, ¿eh? Al contrario, la buena gobernanza es una condición sine qua non para poder realmente enfrentar los desafíos digitales, ¿no? Yo creo que tenemos que proclamar desde el mundo de la investigación, pero desde el mundo de la profesión, desde la sociedad civil, una denuncia permanente. No podemos permitir que los gobiernos les salga gratis esos procesos de regresión brutal, que señalo de nuevo, según sus propios análisis y sus propios discursos oficiales, es un elemento gravísimo en términos de regresión democrática, de pluralismo, de libertad de expresión, pero también en términos de modelo económico, de capacidad de salir de la crisis, de capacidad de creación de una nueva economía del conocimiento. Están atentando directamente también contra nuestro modelo de regeneración económica para el futuro, ¿eh? En contradicción absoluta con su propio discurso sobre la creatividad, la cultura, ¿eh? Creo que tenemos que de nuevo enarbolar la bandera de la regeneración democrática del servicio público, la bandera también complementaria, insoslayable, de regeneración democrática del espacio privado. Les recuerdo que estamos en un Estado donde dos cadenas controlan el 92% del mercado publicitario, haciendo absolutamente inverosímil cualquier otro intento de competencia. Es imposible competir con ese duopolio, ¿eh? Lo estamos viendo ya en el cierre de canales, en canales con 2-3% que jamás podrán competir porque reciben 10 veces menos en términos de publicidad, de inversión publicitaria. Por tanto, incluso la legislación que establece los tres canales mínimos y las cuotas de audiencia es perfectamente inútil, ¿no? Porque no impide en absoluto el duopolio creciente que se está dando en España, pero también en otros países de la Unión Europea. Y está habiendo voces crecientes en la Unión Europea de denuncia de esa situación cada vez más desequilibrada entre el control riguroso de lo público y el abandono absoluto al mercado salvaje con ayuda política del sector privado, del polo privado. Está habiendo cada vez más demandas y denuncias sobre un sistema que está castigando la propia cultura europea y la propia economía europea, por tanto, con un descontrol cada vez mayor de las fórmulas de publicidad, por tanto, de los derechos del consumidor, de la producción independiente, de la producción europea, cada vez menos controlada en la práctica y cada vez menos incentivada en la práctica, por supuesto, en el mundo de la televisión clásica, pero cada vez más también en el mundo especialmente digital de futuro, en esa articulación entre televisión e Internet que cada vez se contempla más como los polos dominantes del sistema de comunicación del futuro. Y especialmente hay que reivindicar la unidad del campo simbólico en términos democráticos y en términos económicos, de forma que el servicio público y el sistema audiovisual entero deben estar al servicio de la cultura,
Y la, en la cultura se incluye la, el pluralismo como elemento de diversidad, no solo política electoral, sino ideológica, social, ¿no? Que es un elemento con el que juegan, en cuya confusión juegan crecientemente los servicios públicos domesticados y manipulados en España, ¿no? Pero también en términos de diversidad cultural, que engloba y amplifica notablemente el concepto de pluralismo, ¿eh? Es la cultura el elemento central del servicio público, en todas sus dimensiones. Una dimensión es la información, el pluralismo político, otra dimensión es la educación, la formación permanente, con sus consecuencias inseparables en el campo político, democrático y en el campo económico, en el campo de competitividad de un individuo, de un sector, de una clase, de un país entero. ¿Qué esperanzas tenemos? Bueno, hemos aprendido a tener paciencia, ¿eh? Llevamos, los que llevamos muchos años aquí, hemos tenido a tener paciencia, a regularla. La paciencia no es contradictoria con una capacidad de una cierta intolerancia, ¿no? De forma que la paciencia y la seguridad de que esta bandera no se va a agotar en las próximas décadas, por mucho que lo intenten, es compatible con lo que yo llamaría intolerancia cero, esa frase que le encanta a los gobiernos para algunos campos, ¿no? Intolerancia cero con cada gobierno que dé un paso atrás o que no dé un paso adelante en ese proceso de regeneración del servicio público y de vinculación del servicio público con la cultura democrática. Esperanza también podríamos tenerla, aunque suene un poco fuerte en este contexto, en la propia Unión Europea, donde está habiendo algunos pasos interesantes, nunca en la corriente principal, pero interesantes en los últimos tiempos. Y les recuerdo dos elementos que a mí me dan una cierta esperanza, aunque sea moderada. Una, el Parlamento Europeo en 2010, Comisión de Cultura, y dos, en 2012, Pleno, por amplísima mayoría, hizo una condena nada diplomática de los gobiernos y los estados que van contra la libertad de expresión y especialmente contra las que promueven sistemáticamente las injerencias en el servicio público y su falta de independencia, y reclamaba la financiación estable y suficiente, reclamaba autoridades externas, reclamaba autonomía gerencial y autonomía editorial de contenidos. Y había una condena firme que parecía calcada quizás para Hungría, pero también para España, y también para algunas comunidades autónomas, o casi todas en España. También Esperanza, hace unos meses me enviaron un pequeño informe, poco conocido, desde luego nadie lo ha citado en España, que yo sepa, que es un grupo de alto nivel sobre pluralismo de los medios y la información, de hace pocos meses, nombrado por la Comisión Europea, o por el Consejo Europeo, que establece principios muy claros. Aparte de condenar una degradación del espacio público y del sistema de servicio público en muchos países europeos, apela a la intervención directa de la Comisión y el Parlamento. Habla de el tratado, cómo justifica, sobre todo en el artículo 7, la intervención directa de la Comisión Europea frente a aquellos Estados miembros que de forma sistemática atenten contra derechos fundamentales de la Unión, incluidos en la Carta de Derechos Fundamentales de Estrasburgo. Y destaca especialmente los atentados sistemáticos crecientes contra la libertad de expresión en el campo público y en el polo privado. Y apela a la obligación de la Comisión y del Parlamento de intervenir directamente y expedientar a esos países por esas faltas sistemáticas, esos ataques sistemáticos contra la libertad de expresión y contra la libertad de diversidad. Así que yo creo que tenemos una amplia tarea por delante, cultivando la paciencia, cultivando la intolerancia, que va más allá de la investigación, pero tiene que asentarse sobre la investigación, y como dice Miquel Moraga, sobre propuestas concretas y sistemáticas para el mundo y el escenario digital, pero denuncia sistemática de los gobiernos, de los países, a cualquier nivel, que sistemáticamente están traicionando al mismo tiempo la calidad de la democracia, pero también nuestras esperanzas de recuperación en un nuevo modelo económico diferente al que hemos sufrido en el pasado. Muchas gracias.
Muchas gracias, Enrique. Bueno, has dado muchos datos y realmente, bueno, cuando los oyes todos juntos impresiona. O sea, son datos que un día cazas un dato en una televisión, otro día cazas otro dato, otro día lo lees en una noticia, pero cuando te los ponen uno tras otro en un continuo, realmente pone los pelos de punta en el sentido literal y en el metafórico. Bueno, no me quiero ir de mi tema, que és moderador. Joaquim Maria Pujal té la paraula ara, periodista, membre de l'Institut d'Estudis Catalans, doctor en Lingüística i mestre de periodistes. Bé, bon dia. Amb tota sinceritat he de dir que després del que he sentit fa un moment jo no podré dir res de nou o no podré dir res millor. El doctor Moragas ha fet una exposició general, analítica, amb una visió àmplia. M'he sentit bastant còmode perquè he pensat que al cap i a la fi era un teòric i era un pràctic. El doctor Bustamante ha entrat a sac i no tinc territori. O sigui, no tinc camp per bellugar-me. Sé que no podré dir res que millori els que ells han dit. M'ha encantat la claretat, la serena vehemència, la intel·ligent disconformitat, la passió racional i l'esperit de denúncia que hi ha hagut en les dues intervencions. Afortunadament jo no sóc un teòric, com bé sap el doctor Moragas i el doctor Gifreu, que són els membres del meu tribunal de tesi. Jo sóc un home que ha treballat sempre a la pràctica de la professió, a la ràdio i a la televisió, com sabeu, i aquest marc que plantegen les persones amb les quals tinc el plaer de compartir aquesta taula, i aprofito l'oportunitat per agrair a la Societat Catalana de Comunicació que em faci aquest honor. Com a professional, voldria que entenguéssiu que ens sentim atracats, que ens sentim desposseïts del lloc que consideràvem que era el nostre territori, el territori de l'ofici. Quan a mi em diguin aquest matí a la sessió aquesta quina cosa has dit, doncs bàsicament el que vull dir és que si no hi ha una resposta professional, la producció de missatges no té l'aval, i si no té l'aval no té la qualitat, i si no té la qualitat no té l'interès, i si no té l'interès no té el servei. I si no té el servei, ni l'interès, ni la qualitat, no pot intervenir positivament a la conformació lliure d'un criteri per part dels receptors. I per tant, aleshores, no intervé d'una manera efectiva i positiva en la consolidació de les democràcies. Segurament, dir això pot semblar molt transcendent des de la perspectiva d'algú que pot considerar que només ens hem de limitar a entretenir. Si això fos així, entraríem aleshores a la discussió d'una qüestió que ja m'heu sentit dir a vegades, que és la discussió de l'entreteniment. I amb l'entreteniment enfilaria amb l'enunciat d'avui de la informació, l'entreteniment i l'educació. De la informació, no seré jo ara qui comenci a descobrir-ne res perquè en podríem parlar bastament de tots aquells elements que incideixen sobre la informació, sobre el concepte, del qual se n'ha fet teoria des de la matemàtica fins a la jurisprudència, però que en l'àmbit periodístic cada cop està menys consolidada, més debilitada per la quantitat de factors que influeixen sobre la producció d'aquestes informacions. Fins a l'extrem que ni la pròpia paraula és respectada des del punt de vista semàntic quan es parla de la desinformació com a mala informació en lloc d'absència d'informació, o dels serveis informatius, que tantes vegades són serveis deformatius en lloc de ser serveis informatius per la incidència de tants factors com fa un moment explicava el doctor Bustamante. De l'educació n'hauríem de parlar amb sociòlegs, amb pares, amb famílies que han renunciat a aquesta funció que era essencial a les llars. Qui havia d'educar? La televisió? Davant de la complexitat d'agents socials, familiars, dels sistemes educatius, del poder sobre aquesta incidència, mai la família havia renunciat a aquesta àrea tan important en la conformació de les generacions del futur.
respecte a l'entreteniment, no hauríem mai de perdre de vista que l'entreteniment no ha de ser de cap manera un objectiu. Quan l'entreteniment es converteix en un objectiu dels mitjans de comunicació, degradem automàticament l'activitat pròpia dels mitjans. L'entreteniment ha de ser una condició. Si vostè sap entretenir, treballi en comunicació, articuli missatges interessants, faci servir materials nobles, incorpori elements de cultura, d'informació real, elements propis d'una societat moderna, desenvolupada, que pot millorar, i articulis a través del coneixement que té de l'ofici, de la paraula, de les metàfores, en el cas de la televisió, de la gestualitat, de l'expressió, de la imatge. Quan l'entreteniment esdevé un objectiu i l'únic paràmetre per valorar l'èxit és una xifra d'audiència, reduïm la televisió a un pur negoci. Hi ha una cosa que m'agrada recordar, i perdoneu-me que em repeteixi pels que ja m'ho heu sentit dir a vegades, que és la llei de l'audiovisual del 88. La tinc aquí fotocopiada en la primera plana. Ja m'ho heu sentit dir més vegades, però deixeu-me que ho digui, perquè si no, no me'n sé estar. En aquesta llei del 88, la primera idea expressada en la primera frase del document declara que la televisió és un servei públic essencial, en harmonia amb la Constitució i l'ordenament jurídic espanyol. En les primeres 13 línies, el concepte de servicio público surt escrit 4 vegades, en les primeres 13 línies de la llei. Els sintagmes interès de los ciudadanos, pluralismo informativo, opinión pública libre i extensión de la cultura figuren ja en el segon paràgraf i dintre de les primeres 12 línies. En el tercer paràgraf s'obre la possibilitat que els particulars puguin obtenir la concessió administrativa per la gestió del servei d'una manera indirecta. I en el quart es diu que la televisió privada, aquesta que té el 92%, no és un amb dos operadors, no és una exigència jurídico-constitucional, sinó una decisió política susceptible de ser adoptada sempre que se respeten els principis de llibertat, igualtat i pluralisme. Aquesta llei, que ens permetia defensar la idea que la televisió privada també era un servei públic, ara ha estat superada, a la praxis, per la llei del 2010, que diu, en la primera idea, dos conceptes, indústria i economia. En el segon paràgraf hi apareix un modelo de explotación muy asentado pero comercialmente poco sostenible. En el tercer surt la calidad de la señal audiovisual, però no hi ha cap referència a la qualitat dels continguts. I veiem el sintagma modelos de negocio i acaba considerant que la normativa s'ha d'adaptar a los nuevos desarrollos tecnológicos. Finalment, en el quart paràgraf, surt la idea de proteger al ciudadano. Haurem d'esperar fins a la línia 18 per tenir la primera referència al receptor, el qual, segons el text, no se'l serveix, sinó que se'l protegeix. Per mi aquests dos verbs val la pena tenir-los en compte. Abans, en el mateix paràgraf, el text diu que cal regular amb criteris que den seguretat a les empreses. La seguretat de les empreses, en la redacció del text, és anterior a la protecció del ciutadà. En el text nou de la llei aprovada l'any 2010, el concepte servicio público esencial, que sortia la primera frase de la llei anterior, en tota la llei no hi surt mai aquest concepte. En tota la llei. Tampoc no hi figuren la majoria dels conceptes presents al començament del preàmbul de la llei del 88. I la Constitució espanyola, també citada, tampoc hi surt. Clar, davant d'aquesta evidència, els professionals de la comunicació cada cop estem més supeditats a unes prioritats que marquen els gestors i els amos de les empreses que ens contracten en funció dels seus interessos. I els interessos d'audiència vinculats directament als interessos de share, quan l'objectiu d'audiència no és una condició sinó un objectiu, empobreix definitivament el missatge. Això per no parlar quan estem encarant la feina per servidors públics o per servidors institucionals, que més que institucionals, com tots sabem, són governamentals. I per acabar-ho de dubtar, si a sobre analitzem un territori comunicativament dotat o mal dotat com el de Catalunya, les referències als valors simbòlics als quals es referien abans els meus antecessors ja van pel pedregar. L'absència
de circumstàncies, l'absència de models de producció que respectin les connotacions dels receptors, que puguin veure la pantalla reflectida, la seva idiosincràsia, la seva realitat, la seva cultura, és absolutament galopantment abundant a mesura que va passant el temps. Els grans emissors mundials ens envaeixen amb els seus símbols i els símbols dels grups territorialment petits els veiem molt limitadament projectats a la pantalla. L'audiència, però, és l'única cosa que dona sentit a la nostra activitat. Els que ens dediquem a parlar per ràdio i a sortir per televisió fem una activitat que només té sentit en la mesura que hi hagi un receptor. A diferència del món de l'art, on es projecta el talent, es projecta la imaginació, es projecta la inspiració, independentment del receptor. L'art és art independent que sigui ben o mal valorat. La nostra feina només es valora en funció de l'acceptació que té per part del receptor. Però quan això esdevé, i ara em repeteixo, l'únic element per la valoració i per l'anàlisi, entrem en una casuística que ens porta necessàriament a la ruïna cultural, i és que consolidem la frivolitat que repercuteix el temps d'inversió de l'espectador davant la pantalla amb uns rèdits que l'atrapen, però no amb uns rèdits que augmenten la seva curiositat, que satisfan el seu interès o que l'ajuden a tenir una visió més àmplia i una conformació més raonada de l'opinió pública o de l'opinió personal sobre temes públics. El nostre ofici, l'ofici de periodista, és un ofici amenaçat i només en tant que professional dels mitjans goso igualar-me a les persones que han parlat abans i sumar-me a la denúncia. Jo crec que és imprescindible que tinguem consciència de ser ciutadans desatesos per un sistema de comunicacions que no funciona. Però la gent que té sensació d'estar desatès quan li canvien una pel·lícula d'horari, quan li canvien una contraprogramació de la televisió, quan el tren no surt a l'hora, quan l'escombriaire no li recull les escombraries o quan els serveis bàsics de la societat no funcionen, no té la sensació d'estar desatès quan la comunicació mediàtica no funciona. La gent no té consciència d'estar perjudicats per uns sistemes que no funcionen. I segurament aquesta és una de les perversions més grans del mateix sistema, que aconsegueix anorrear aquesta consciència crítica. Per tant, jo m'afegeixo amb entusiasme a la idea de la denúncia expressada per ells, perquè és una idea que a mi em sembla que és l'única que pot donar rendibilitat, fertilitat, en una possible resposta col·lectiva de cara a futur, perquè jo no renuncio a aquest bri d'esperança. Els periodistes no podem quedar-nos passivament tancats, no podem creuar-nos de braços davant una realitat que pels models econòmics, pels models comunicatius, per l'augment de les tecnologies, per la caiguda de la publicitat, per la falta de previsió. El doctor Jofreu podria parlar de la imprevisió o la imprevisió dels nostres models públics de cara a la confecció del que seria un teixit comunicatiu pel nostre país. Naturalment parlo de Catalunya. Però clar, tot això també podríem considerar-ho des de l'òptica dels ciutadans del món. Els que heu viatjat i heu vist territoris infradotats de teixit mediàtic propi, heu vist la desigualtat i l'extraordinària dictadura que pateixen sempre al costat d'idees de negoci i d'economia que circulen a través dels missatges que reben quan els reben en la difusió audiovisual, suposant que tinguin llum, que aquesta seria una altra. Estem parlant de l'època de les comunicacions, de la societat de la informació, quan ignorem que un percentatge importantíssim de ciutadans del planeta encara no tenen llum a casa seva. Aquesta falta de solidaritat de tots nosaltres, quan entenem que el nostre món és el món d'Occident, davant d'un món molt més gran, molt més injustament tractat, no crec que sigui sobrera si hem de fer una anàlisi sobre la idea de servei. Una idea que a mi em sembla que els professionals haurien de tenir acreditada i present al moment d'adaptar-nos a la nova situació de les tecnologies. Aprofitant la que deia el doctor Moragas, voldria dir que nosaltres hem de fer un pas endavant, nosaltres hem d'aprofitar aquests nous models de negoci, aquestes noves plataformes mediàtiques, aquest nou aparador que és la globalitat, per, mirant dintre de les nostres possibilitats, de treure el nas en el que podríem dir la plataforma de la globalització. I des d'aquest punt de vista, jo crec que només l'audàcia, l'empenta, l'entusiasme, la imaginació
i el renunciar a aquells establerts i consolidats en funció de l'experiència passada per transformar això en una adequació al temps que s'acosta i que ens espera. La circulació diversa de missatges per la xarxa ens dona una idea de facilitat de comunicació, però només l'aval del professional dona garantia o ha de donar garantia que el missatge reuneixi les característiques que ha de tenir. Per tant, la idea de l'entreteniment és una idea vinculant, no és una idea d'objectiu, és una idea essencial del mitjà. Quan emet continguts interessants que tenen determinada densitat, que no són superficials, frívols ni xerons, també en aquests casos és ineludible que l'espectador s'ho hagi de passar bé. És l'única sortida que tenim. Això és molt important perquè resulta que precisament per això l'entreteniment és l'única via i condició per assolir la propagació general dels interessos socials de la cultura i l'expressió del coneixement cap al conjunt de la població. Això s'ha de fer en cada territori en funció de les característiques específiques dels ciutadans d'aquell territori que tenen dret a veure reflectit a la televisió, a la pantalla, als mitjans de comunicació, la seva realitat. La televisió condiciona i reflecteix. La influència dels poders fa augmentar el pes de la condició i fa reduir el pes del reflex. Jo invoco la necessitat de reflectir, perquè reflectir és donar garanties de pervivència, garanties de l'ecosistema cultural, de la pluralitat dels ecosistemes culturals. Per tant, s'ha de tenir un llenguatge senzill però correcte, efectiu però digne, popular però respectuós, emissor i receptor comparteixen codis i aquests s'han d'aprofitar. La qual cosa no vol dir que no puguin ser codis compartits per altres emissors i per altres receptors i molt més encara a l'època aquesta que cada cop mirem el món d'una manera més general. La producció televisiva ha de retribuir la inversió de temps de l'espectador davant la pantalla. El receptor no pot continuar admetent la dòcil rendició que representa acceptar que l'embadoquin en qualsevol cosa i passar-se hores miserablement embadalit pel discutible atractiu formal d'actuacions llampants i cridaneres però insubstancials i xerones. Els objectes televisius que només capten l'atenció i que no pretenen res més que l'espectador badi no ens interessen com a ciutadans de la democràcia. Aquesta alerta és especialment escaient davant de la pressió dels poders. Els poders que, vetllant pels seus interessos, miren d'influir sobre els comunicadors i endinsar-se en els territoris i mecanismes de la producció de missatges informatius. Quan passa això, estem enganyant. I nosaltres hem de tenir un respecte per la nostra signatura. Un respecte que, naturalment, no podem reivindicar quan molts dels nostres estudiants que surten de les facultats no tenen més remei que acceptar contractes d'escombraries i condicions de treball vés a saber de quina naturalesa per poder començar a fer allò que se'n diu en pràctiques i que estan la mar de contents si poden fer de becaris durant 6 mesos amb una empresa que potser no té ni els mínims paràmetres professionals que ens semblarien homologables. El conjunt de programació d'una cadena de televisió, sobretot si és gratuïta, ha de mostrar la varietat d'opinions, òptiques i interpretacions a les quals cal sotmetre qualsevol explicació de la realitat. Per tant, ha de ser respectuosa, plural, transparent, equilibrada, ha de garantir l'accés de diverses realitats a la realitat mediàtica, afavorir la convivència entre les persones. Tot això, quan ho llegeixo, quan ho penso, quan ho escric, a vegades em fa l'efecte que estic molt allunyat del món real. Però després resulta que agafo el micròfon i que em contracten. I això em fa pensar que no estic allunyat del món real. Això em fa pensar que l'únic que necessito és mantenir aquesta condició de frontisa entre la realitat que m'obliga a fer una determinada feina i uns principis als quals no vull renunciar. I si tenim present la idea que l'única cosa que dona sentit a la nostra feina és el receptor, i si pensem en l'interès del receptor, i si pensem en els drets del receptor, i pensem en la denúncia, jo penso que farem el primer pas imprescindible per mirar d'aconseguir un futur millor. Bé, moltes gràcies, Joaquim Maria, per aquesta magnífica dissertació. Bé, ara en teoria jo hauria de fer unes preguntes, però he saltat tot pels aires perquè s'han dit coses molt importants. Llavors, crec que donem lloc a un intercanvi d'opinions sobre coses que han dit els propis membres de la taula i llavors, abans d'obrir el debat al gran públic, m'agradaria si algú de vosaltres, si algú de vosaltres tiene algo que añadir o que matizar respecto a lo que haya dicho alguno de vuestros propios compañeros en esta mesa.
pública... Passem a les preguntes, millor. Potser millor, no? Roberto. Sí, sí. Tenim micròfon? Sí, ahora. Entonces antes tampoco había funcionado. Roberto Suárez, jefe de investigación de la Unión Europea de Radiodifusión. Yo me sumo a lo que Joan María Puyal ha dicho sobre las presentaciones de doctor Moragas, doctor Bustamante. Y si me permite, me atrevo a decir que la suya ha sido muy inteligente y para mí esa comparación lingüística de los textos es algo impresionante, ver cómo el lenguaje nos abre los ojos a lo que es la realidad política. Y vistas las tres ponencias, y se ha hablado de resistencia, se ha hablado de paciencia, se ha hablado de transformar y de lo mal que están las cosas, comentaba Sergi. Y yo que ahora vivo fuera y lo veo un poco con la distancia, y perdónenme la expresión que va a sonar muy mal, se nos están meando en la cara y no pasa nada. Es así. O sea, desde el mundo académico tenemos el conocimiento, pero no tenemos poder. Desde el mundo político tiene el poder, pero el conocimiento se ha esfumado. La ciudadanía no sabe y no contesta. ¿Y aquí qué pasa? Como dice mi mujer alemana, cuando ve todo esto, yo se lo intento explicar, dice, en España es que no pasa nada. Es que no pasa nada. Además lo hace con este acento. Porque está muy bien montar jornadas como esta, pero es que después no pasa nada. Entonces, permítanme la reverencia de mi pregunta. Ustedes han diagnosticado muy bien la situación. Han llegado incluso a hablar de denuncia y de transformación. Yo les preguntaría si pueden dar algún ejemplo práctico o alguna idea práctica de cómo llevar a cabo esa tarea de contestación. Porque algo habrá que hacer, más allá de diagnosticar, de quejarse y de denunciar. ¿Cómo ustedes desde el mundo académico o desde el mundo profesional creen que podemos hacer algo por intentar salvar lo poco que queda de un sistema de medios democrático? No, yo quería, intentando ser muy breve, yo creo que el caso español es un caso emblemático, probablemente no el único, porque la Europa del Sur ahora, Portugal, Grecia, está lleno de ejemplos similares. En el caso italiano, pues ha habido también, en fin, derivaciones peligrosas. Es muy grave también lo que está pasando en la antigua Europa del Este socialista, del socialismo real que decíamos, ¿no? Porque ahí hay un proceso en la mayor parte de los países de involución democrática impresionante, que igual que en el sur de Europa va acompañado de la crisis, el lenguaje de la eficiencia, de la eficacia, del ahorro de costes, el argumento de salvaguardar los restos, los pecios del estado de bienestar, eliminando el servicio público, ¿no? O reduciéndolo al mínimo con recortes brutales de presupuesto, ¿no? O sea, que yo creo que hay un reto muy grave español, pero lo hay también europeo, ¿no? En el caso español tenemos una Constitución, artículo 20, muy clara, que habla de libertad de expresión, pero también de creación y de expresión cultural, científica. Hay un artículo 44 que habla de la obligación absoluta del Estado de defender el derecho de acceso universal a la cultura y a las lenguas y a las culturas minoritarias. Es decir, no carecemos de textos, ¿eh? Hay un convenio de la diversidad de la UNESCO de 2005 que está firmado por España en 2007, que han firmado toda la Unión Europea, que obliga a las partes firmantes a comportarse coherentemente con el tratado, con la convención, donde se habla de la importancia del servicio público como motor de la diversidad cultural, de la cooperación internacional con los países en desarrollo como elemento básico de defender nuestra propia diversidad para poder acceder a la creatividad de otros países que no tienen industria o comercio suficiente para defenderlo, ¿no?
dicho sea de paso, la cooperación cultural de España con el exterior se ha hundido en un 80%, prácticamente la EFID, como ustedes saben, ha desaparecido, quedan los funcionarios, que son los que gastan el 20% restante, de forma que la cooperación ha desaparecido, como alguien dijo, los beneficiarios de la cooperación no votan, por tanto, no son los primeros que desaparecen, ¿no? Dicho sea entonces, recopilando, hay un reto español muy importante que hay que dirimir en las elecciones recientes, próximas. La primera que tenemos es la de la Unión Europea, de forma que ahí es muy importante también pensar el voto de cara a qué modelo de Unión Europea queremos. Pero hay un desafío brutal a nivel de la Unión Europea entera, ¿eh? Donde yo creo que los organismos que tienen un reconocimiento histórico en el seno de la Unión, mayor o menor, como la propia UE, tienen que jugar un papel fundamental, ¿no? Porque es que la Comisión Europea está también aprovechando la crisis para una deriva cada vez más neoliberal del mercado, que además de marginar cada vez más el servicio público, a las políticas públicas, a la defensa del usuario, a la defensa de la diversidad cultural, de paso también, en mi opinión, está despreciando la defensa del propio polo privado, ¿eh? El caso que yo planteaba, por ejemplo, del creciente comercio de cultura o de comunicación online, me parece un caso evidente, ¿no? Estamos hablando de que la Comisión Europea está permitiendo absolutamente que los grandes grupos norteamericanos lleguen, aterricen en España, en Europa, con total impunidad, con total liberación de fiscal, pueden en la práctica pagar donde quieran, con una absoluta exención de un elemento competitivo brutal que es el IVA. La Unión Europea está exigiendo el IVA máximo para la cultura, la comunicación digital, mientras que los gigantes de la Hollyweb no pagan, evidentemente. Cuando Francia y Luxemburgo han intentado reducir, aplicar el IVA cultural al comercio online, les han expedientado, cosa insólita, brutal, ¿no? Hemos llegado al extremo del absurdo en la política, Francia prohibiendo que Amazon France elimine los costes de los portes, del transporte al usuario, cosa completamente ridícula, cuando basta con que lo compren en Amazon UK a través del túnel del canal, ¿no? De forma que nos encontramos un absurdo completo de la política que socapa de defender al mercado, está eliminando el papel motor del servicio público, también industrial, pero de paso también dejando inermes a las propias empresas europeas para la competencia global, ¿no? Y toda la reacción que hay son las durísimas reacciones de nuestro comisario Almunia, anunciando que Google va a tener que poner también los medios de comunicación en primera línea de los buscadores, ¿no? O pagar alguna dádiva para crear una compensación, ¿no? Es decir, hay un desarme absoluto de la propia Unión Europea y de sus intereses más profundos, tanto en términos de democracia, pero también en términos de economía, ¿no? Y el caso más emblemático, me parece que es, que condiciona todo lo demás, son las negociaciones de libre comercio con Estados Unidos, ¿no? Donde la Unión Europea está cada vez más a punto de desarmar absolutamente toda su línea de defensa para el futuro, y especialmente para el escenario digital, ¿no? Donde la excepción cultural es considerada cada vez más, como alguna prensa frívola española ha planteado, como una especie de vicio francés, ¿no? Es el vicio de los franceses, que están obsesionados con el proteccionismo de la cultura, ¿no? Es decir, si desarmamos la excepción cultural en el Tratado de Libre Comercio Transatlántico, estamos perdidos absolutamente ya. No habrá posibilidad de poner, en el mejor de los casos, de mantener alguna de las medidas de protección del pasado. Desde luego, absolutamente ninguna en términos de las redes y en términos de comercio digital y en términos de cultura digital, ¿no? Y a partir de ahí, ya no es el servicio público el que está en riesgo, es la industria entera cultural europea la que se va a hundir paulatinamente en los próximos años. Y estamos hablando de un tema de una gravedad impresionante en el que, y eso es una muestra también, la frivolización de su escaso reflejo en la prensa y los medios españoles ha sido impresionante, ¿no? Cuando hablamos de que el espacio público democrático es vital, hablamos también de temas como este. Mire, no solo la crisis y su tratamiento en general, es que temas puntuales donde Europa se la juega, España se la juega, son presentados en la prensa, incluso en El País, como un elemento completamente banal, frívolo, estúpido,
no tiene ningún sentido, pero lo más importante son los canales, los puertos, las telecomunicaciones, hay que negociar, como decían en Francia, la exportación de leche y vacuno, que es más importante que el audiovisual, ¿no? Y estamos otra vez en ese punto, ¿no? Entonces, me parece que hay una batalla en la Unión Europea vital que tienen que luchar la sociedad civil, pero también las entidades que tenemos, que no son lobbies privados dentro, en el seno, en torno a la Unión Europea, ¿no? Porque los lobbies privados están actuando con una enorme capacidad de presión sobre Bruselas, ¿no? Los grupos de interés ya están reconocidos en la práctica como lobbies en el sentido norteamericano y funcionan muy bien, ¿no? Pero dudo mucho que esté funcionando también como lobby la UER o las asociaciones de consumidores o las entidades sociales de la sociedad civil, ¿no? No sé, jo he entès que més aviat ens preguntava si posem algun exemple d'aquesta dialèctica entre diagnòstic, saber fer el diagnòstic, i en el suposat que fas un diagnòstic i després en la realitat veus que la pràctica política va cap a una direcció, què podem fer? Bé, la primera part puc contestar-te perquè és més el meu ofici, no? La segona no sabia gaire què contestar. Què es pot fer quan, per exemple, tu has teoritzat claríssimament que els organismes de regulació han de tenir aquestes característiques i això està explicat, està teoritzat, està en estudis comparats i després resulta que la pràctica política va cap a un altre cantó. El que has de fer és, doncs, sí, denunciar-ho, en el sentit de dir això, atenció, denunciar-ho. No obstant això, jo crec que, a veure, no estem ni a mig camí de tot plegat. O sigui, les noves generacions pensen en 20 anys, la meva generació ja no pensa en 20 anys per davant, pensa en menys anys per davant, però la societat pensa en 20, en 30, 40 anys per davant. I estem en una fase d'un procés de transformació que durarà, és a dir, no estem en un punt ni a part, no? I en aquest punt sí que em sembla molt important l'aportació del treball acadèmic o científic, o sigui, que sabem fer un bon diagnòstic. Tu em demanes, posa algun exemple. No sé si tots aquí per exemple estan d'acord amb el que diré ara mateix sobre aquest punt, no? Almenys m'ho atribueixo a mi. Jo, que treballo amb prospectiva i amb estudis de polítiques de comunicació, no vaig veure bé, no vaig entendre bé com la implantació de la TDT significaria la pèrdua d'una sèrie d'experiències de comunicació local a Catalunya que prèviament sí que havíem analitzat en l'era broadcasting. No vaig saber-ho diagnosticar prou bé. No sé si el col·lectiu, diguem-ne, d'investigadors això ho va detectar prou a temps. Una altra cosa, un altre exemple, que em demanes algun exemple. Sí que sabíem nosaltres, per l'experiència que teníem, que la supressió de la publicitat de la televisió espanyola pública tindria conseqüències negatives de llarg abast. Això ho sabíem i s'està demostrant que és així. I aleshores, en canvi, nosaltres, per exemple, ens trobem davant d'un altre problema. Com està evolucionant avui tot el sistema publicitari? I observes coses que dius, això ho hem d'investigar més per donar alguna idea que sigui després aplicable políticament. Poso un exemple molt vistós i molt visual. No sé si això ho veuré al Ferrocarrils de la Generalitat d'aquí poques setmanes. Al metro de Madrid ja no existeix l'estació Sol. Existeix l'estació Vodafone Sol. No Sol Vodafone, sinó Vodafone Sol. El Camp Nou és possiblement un camp d'experimentació de tot això, però bueno, finalment és una decisió, no sé si socis són privats o no són privats, però estàs veient com hi ha unes noves estratègies de publicitat que estan invertint els recursos publicitaris no sobre un instrument que produirà posteriorment continguts, sinó sobre un instrument que pot aportar beneficis perquè serà més barat el bitllet de metro o el que sigui. No? Avui a la Pedrera tens una anunci de la baixa, no m'equivoco, de Nissan, i llavors baixant per la ciutat, cada vegada hi ha més publicitat dintre la ciutat. Per tant, s'està descapitalitzant la publicitat del sector productor mediàtic. Jo que és un gran problema aquest, així que aquí sí que el teòric, és un exemple, ha d'observar i dir, i advertir. I llavors en aquest context qualsevol política que s'aplica al sector públic de televisió doncs, té uns efectes molt negatius. Això són alguns exemples de resposta que deia. Després hi ha, si permets, només una altra qüestió. L'Enric ha dit una cosa molt interessant que jo no hi he reparat en el moment que havia fet el meu quadret, no? Que és clar, informació, educació, entreteniment,
per separat no es poden entendre ja, s'han d'interpretar en tot el seu conjunt. Aquest conjunt és precisament el que és la cultura. El nostre amic Puyal, que fa ràdio quan transmet un partit de futbol, no li pots dir, no podem interpretar que només fa entreteniment. No, fa entreteniment, fa cultura, fa identitat, fa moltes coses, i quan fan la informació passa el mateix. És una intervenció globalitzada, no, de tot això. Però sí que és possible que el nou horitzó de sortida de tota aquesta problemàtica sigui reinterpretar el fenomen des del punt de vista cultural. Buscant moltes esperances, perquè sempre és bonic tenir una mica d'il·lusió, no? L'Enrique diu, sí, diu, sembla que la Unió Europea hi ha algunes... Per fi es diu alguna sobre el pluralisme. Fa 30 anys que vaig llegir un text de la Unió Europea que diu, una cosa que podem fer tres coses. Una, obligar per als sectors amb quotes. Dos, fer transparent la publicitat, la propietat dels mitjans. I una tercera, no fer res. Això ho diu, estàs per escrit, no? El que ha sobtat és no fer res. Per què? Perquè hi ha una pressió enorme dels lobbies. Hi ha alguna escletxa de la política de la Unió Europea a aquest favor? Una escletxa hi ha. Però és que també hi ha la UNESCO. Jo crec que, i abans ho comentava amb l'Enric Bastardes, com ha recordat el McBride, la declaració, no, la convenció sobre la diversitat cultural, jo crec que és una finestra oberta cap a una nova política integrada cultura-comunicació. I hem de veure una mica si això segueix. Aquesta és la meva reacció a la teva demanda. Sí, a veure, més preguntes. Comencem. Sí, aquí estava primer aquest senyor, endavant. Sí, esos días por el correo electrónico Yahoo envía unos mensajes diciendo que a partir del 21 de marzo pues va a regirse por Irlanda, por la ley de Irlanda, y que la ley española, en fin, que no tiene ninguna importancia. Luego esto es que Apple se rige por las leyes de Irlanda y consigue que en impuestos no pague un solo euro en ninguna parte de aquí del mundo, y ni un dólar. O sea, en Barcelona tenemos una gran tienda, la gente compra, pero que en impuestos no paga nada de nada de nada. Entonces yo quisiera ser que me hablaran un poco de Yahoo, el movimiento este que hace, que nos puede afectar. Gracias. No, simplemente recalcando algo que decía antes. Sabemos que las directivas de la Unión Europea, por ejemplo, han ido cada vez más en un sentido liberalizador, entre comillas, desprotegiendo a los consumidores, permitiendo cada vez más la publicidad indirecta. Sabemos, mi compañero de mesa lo decía antes, que la ley de audiovisual española es patética en su evolución. Por ejemplo, la ley del 2010 pues tiene todo un catálogo, un decálogo de derechos de las empresas. El derecho insólito al product placement. Hay un nuevo catálogo de derechos humanos empresariales, que es el derecho al patrocinio, al product placement, ¿no? Sabemos que la evolución de la directiva en España ha sido todavía peor que la europea, porque todavía ha sido más liberalizadora y desreguladora, permitiendo las telepromociones de 5 minutos, cualquier cosa. Pero lo insólito, lo que nadie puede creer, es que en la Unión Europea no hay nadie inteligente en la Comisión como para saber qué está pasando en los últimos tiempos. Y, por ejemplo, saber que la producción europea no se puede defender solo en la televisión de masas, porque cada vez más están los usuarios y el transporte, está la televisión punto a punto, que no está regulada. Que la producción independiente no hay forma de defenderla si la televisión online sigue cada vez más, o el vídeo online cada vez más por su aire sin ningún tipo de regulación. No es posible pensar eso sin defender al consumidor, sin pensar cómo se le defiende en la televisión online, porque cada vez más es un elemento sistemático, incluso vinculado. No es solo la televisión conectada, es también que cada vez más las prácticas de recomendación, etiquetado y tal, se hacen sobre la televisión de masas, entre colegas, sobre los programas que se están emitiendo en el momento. Con lo cual significa que hay una interrelación entre la defensa del consumidor en la televisión punto a masa y la televisión punto a punto, que es inseparable. La Comisión Europea no se ha enterado de nada de esto en los últimos años. No se le ha ocurrido ninguna medida.
En el tema fiscal no hay ningún tipo tampoco de tratamiento general de las empresas norteamericanas o globales en Internet. Pero lo que sí se preocupa mucho es si un país le baja el IVA al comercio de cultura digital, ¿no? Es tremendo, es terrible, ¿no? No se preocupa de que lo suban al 21% en España, pero sí de que lo bajen al 5,5% en Francia o en Luxemburgo, ¿no? Estamos hablando de una actuación tan irracional, tan brutal contra los intereses europeos que nadie puede creerse que sea absurda, sino que responde a intereses y presiones y lobbies, ¿no? Cuando en la negociación del Tratado de Libre Comercio la propia Comisión Europea y el señor Barroso defiende el absoluto desarme de la protección europea de la cultura de la comunicación, no puede uno pensar que sea imbécil, ¿eh? Sino que es un canalla, quiero decir, porque solo un canalla puede someterse al lobby, a la presión de los lobbies norteamericanos para desarmar la industria europea, ¿no? Así que yo creo que tenemos que saber qué conclusiones trae ese tipo de decisiones políticas y que cuáles trae en términos democráticos, pluralistas, de diversidad, pero también en términos económicos, ¿eh? Estamos hablando de una industria que, si no me equivoco, Roberto, pues se está moviendo el año pasado en torno a 110.000 millones de euros, 112.000 millones de euros. Es una de las industrias más potentes en plena crisis de empleo estable, de creatividad, que en torno a esa mueve la música, el cine, el documental, mueve todo, toda la cultura ahora, ¿eh? Incluso parte importante de la cultura clásica. Con lo cual, las cifras de repercusión económica real, directa o indirecta en la Unión Europea son muy importantes, ¿eh? Si alguien decide desarmar todo ese entramado, es que tiene que tener razones muy poderosas, ¿no? Y el gran déficit de la Unión Europea ya no es democrático del Parlamento, es democrático incluso de los ciudadanos, de la sociedad civil, de los Estados, ¿no? Incapaces de corregir a una Comisión Europea que actúa, presumimos, por delegación de los gobiernos de los Estados, ¿no? Y es muy curioso contrastar las decisiones de la Comisión Europea y las del Consejo de Europa, que son los mismos, ¿no? Los mismos gobiernos que están en la Comisión Europea haciendo una política absolutamente neoliberal y suicida, están haciendo en el Consejo de Europa unas proclamaciones maravillosas en torno a la diversidad cultural, el servicio público, la democracia. Es impresionante, ¿no? En el Consejo de Europa firman, y en la Unión Europea, en la Comisión Europea también, ¿no? Solo que firman cosas absolutamente paradójicas, contradictorias, ¿no? Tenim una pregunta aquí a la segona fila i després passem a la quarta fila, que també hi ha una altra pregunta. En primer lloc, gràcies a les magnífiques intervencions dels ponents. Realment se'ns fa difícil des del públic poder fer alguna aportació o algun comentari. Jo voldria per això plantejar el que per mi és una paradoxa, i és que quan llegim l'última directiva sobre comunicació audiovisual del 2007, després codificada el 2010, que per cert, en la traducció en llengua castellana utilitza l'expressió serveis de clara ressonància mercantil o comercial, i en canvi en tots els altres idiomes s'ha utilitzat media, que en canvi democràtica, i que a més és molt més coherent amb el propi contingut de la directiva, perquè la directiva explica que si cal un marc legal específic és perquè els mitjans de comunicació són rellevants per la democràcia, pel pluralisme, per la cultura, per l'educació, que si no amb l'altra legislació ja en tindríem prou. Doncs bé, a mi el que sempre m'ha sorprès en aquesta directiva és que es continuï utilitzant la trilogia clàssica, la d'informar, educar i entretenir, que jo entenc exactament, com s'ha dit, que només es poden veure de manera conjunta, és a dir, no es poden segregar, no es poden separar, només tenen sentit veient-ho integradament. Doncs bé, a mi el que em genera una perplexitat és com apliquem aquesta trilogia a tots els mitjans audiovisuals, sobretot quan la directiva contempla els mitjans audiovisuals a petició. És a dir, la directiva ja els contempla i estableix un marc comú. El problema que ens trobem és que, per exemple, en l'àmbit de la cultura, com que les quotes clarament no funcionen, ens diu que els estats podran prendre mesures de promoció i de preeminència en els catàlegs, cosa que han fet alguns països. No Espanya, que no se'n va assabentar perquè el govern i el legislador de l'any 2010 de la llei no s'havien assabentat dels nous serveis audiovisuals. Segurament perquè la llei es cuina en l'entorn de lo tradicional i el que ja existia, que és UTECA. Però llavors, quin sentit té en els nous serveis audiovisuals a petició
la trilogia clàssica. Per mi aquest és el gran debat que tenim ara, i sobretot si penso en un servei que està arribant a Europa i que està alarmant a tothom, que és Netflix. Jo crec que Google el tenim en el cap, però el preocupant també és Netflix, i aquest és el debat a tots els països i està instal·lat a Europa i és un servei audiovisual a petició. Quin, en el seu catàleg hi ha productes europeus? O resulta que tenim totes les sèries americanes, que a més és el que tothom vol veure quan va a Netflix. Aleshores, aquest és un dels, per mi, els grans debats que tenim. Quin paper té sentit i com l'apliquem en aquest nou entorn? I després, en relació, això seria el que és el marc comú, el mínim comú denominador europeu, que és mínim. Jo crec que és el marc legal més mínim de tots els mínims que hi ha a Europa. Cap altre sector té una cosa tan minsa. Però per l'altra banda, a mi em preocupa que potser l'única aportació que tenia la llei de l'audiovisual del 2010, que era la noció de drets del públic, que precisament és una noció que s'incorpora al marge del que va ser el producte Uteca i que intenta incorporar el que s'ha dit el concepte, el paradigma europeu de la llibertat d'expressió, que és el paradigma de la formació de l'opinió lliure, que es contraposa al paradigma nord-americà del mercat de les idees. Doncs bé, tota la idea dels drets del públic, oh sorpresa, quan mirem la llei que crea la comissió, que el seu nom és significatiu, dels mercats i de la competència, resulta que s'han oblidat de tota la part dels drets del públic, que és, o casualitat, la part relativa al pluralisme, a la informació, a la imparcialitat, a la veracitat, a la diversitat, etc. Llavors, jo crec que aquest és un tema important, relevant, i que només amb una forta pressió del món acadèmic, de l'opinió pública, la nova autoritat es veurà amb l'obligació de fer una interpretació, que és possible fer-la amb la llei, i què, la interpretació? Però si no té pressió per fer-la, no la farà, s'interpretarà literalitat i dirà, escolti, no hi és a la llista. Perquè realment puguem tenir un espai públic de comunicació que sigui decent, perquè si no continuarem tinguent un espai com el que hem vist fins ara, que ens allunya dels nostres entorns europeus. És veritat que altres països del sud d'Europa tenen algun comú, que és aquest espai públic, diguéssim, que coneixem a Espanya, en què no hi ha debat, sinó batalles campals, en què no hi ha diàleg, en què no hi ha precisament formació d'una opinió pública lliure.
Ah, perdó. Enric. Ah, perdó, Miquel. Brevíssimament, voldria contestar una segona part de la pregunta que ens fet abans. Voldria fer un comentari sobre la segona part de la teva pregunta. Quan es fem referència a que s'observa una nova corrent de fons per interpretar les noves polítiques culturals, comunicació, que és fer referència als drets dels receptors. Fins ara ja tenim assimilat la importància de la llibertat d'expressió, que és una acció de comunicar, però es recupera la interpretació de les polítiques des dels drets dels receptors. També la directiva, la Convenció de Diversitat Cultural de la UNESCO, última, que diu que s'apoya tota la lògica de que els estats participin per defensar un dret dels receptors i de la col·lectivitat a defensa de la identitat, a defensa de la llengua, en defensa d'aquestes qüestions. El qual es va configurar una interpretació de fons, efectivament, des de la interpretació dels drets dels receptors en això. No en l'accés, però arribarà un moment que es reivindicarà el dret a tenir continguts de qualitat. Jo crec. Igual com dius, tinc dret a tenir informació sanitària, tinc dret a tenir informació mediambiental, tinc dret a tenir educació gratuïta per a tothom. Aquests drets, els continguts de qualitat, formaran part de les polítiques democràtiques del futur de cultura i comunicació integrades. No comentaré aquesta qüestió. Gràcies. Bueno, moltes gràcies a tothom. Enric, jo en 45 minuts hasta ahora en todas estas reuniones no había tenido un diagnóstico tan claro. Y creo que el diagnóstico tan claro para mí hoy es la presencia de Joaquín María Pujal, porque aporta la visión del profesional de la comunicación. Y aporta un hecho que hasta ahora siempre estamos desligando, y es que el ciudadano, el receptor, el propietario del derecho a la información no tiene conciencia de que le están robando el derecho a la información. Pues yo quiero volver a la primera pregunta que hizo aquí el colega. Bueno, ¿y ahora qué hacemos? Porque ahí está la clave. Es decir, del manifiesto de Tarragona, que fue excelente, Moragas, han pasado 2 años. Y los investigadores de la comunicación seguimos, o siguen, yo no lo soy, reuniéndose para sumar diagnósticos a diagnósticos, desde el libro de Ramón Rech a todo lo que está ocurriendo. Y respuestas hay. Tú, Enrique, Ramón Zalio, Paco Sierra, han vivido de manera directa la experiencia de las leyes del audiovisual que se han largado en el Río de la Plata. La ley de comunicación del Ecuador. Y esas leyes han salido con la participación directa de los investigadores de la comunicación. La ley de la audiovisual de Argentina, que fue la primera y más importante en su momento, hoy es mucho mejor la uruguaya, nacieron de la Facultad de Comunicación de la Universidad de Buenos Aires. Fueron profesores de comunicación lo que le impulsaron, pero no para adentro de la universidad, sino para la sociedad. Y al final salió una ley de audiovisual avalada por 180 organizaciones ciudadanas. Y la pregunta fue decirle a los ciudadanos qué ley de comunicación quieren. Es decir, la pregunta sigue siendo, bueno, ¿hasta cuándo vamos a hacer diagnósticos y nos vamos a poner la ropa de faena? Porque una ley de comunicación o de audiovisual como la que estamos hablando, no está en la agenda de ningún partido político del Estado español. En Cataluña, que somos los que más hemos hecho, tenemos un artículo 50 del Estatuto de Autonomía, que es la María, que ningún político catalán recuerda, que es la que nos dice que el gobierno de la Generalitat debe garantizarnos la recepción de información veraz, plural y completa. Y en los medios públicos, además, neutral. Los políticos catalanes no se la han leído, esa parte. Y creo que el Tribunal Constitucional tampoco, porque la dejó pasar. Bueno,
Pero entonces creo, vuelvo a la pregunta del compañero, bueno, ¿qué hacemos los que yo creo que son los que saben de este tema? La ciudadanía no tiene conciencia. Los profesionales de la información, quieren llamarles periodistas, están en otra. Muertos de miedo y tratando de salvar el puesto de trabajo. Pero, te digo a ti, decía Moragas, bueno, ¿y cómo hacemos para trasladar esto? Bueno, hacemos a trasladar esto creando de este, creo yo, va, participar en eso. Ahora, tenemos esa experiencia en estos días, en Andalucía. Se ha creado la Plataforma Ciudadana del Audiovisual y la Universidad de Málaga y la Universidad de Sevilla están participando en esto. Están formulando desde todos los colectivos ciudadanos la ley de la audiovisual que quieren los andaluces. Pregunto, Quique, pregunto, ¿no podemos hacerlo desde las universidades? En algún momento decimos, bueno, a ver, ¿cómo nos organizamos todos los que hemos firmado el manifiesto de Tarragona? Para que eso sea una cosa viva y no un recuerdo muy grato que salió muy bueno. Si un cas, que tenim una intervenció aquí, una altra allà, si no m'equivoco no n'hi ha cap més, les fem seguides i després deixem un últim torn, perquè només queden 5 minuts, llavors primer el Josep Gifreu i després passem allà al darrere, fem les dues preguntes seguides. Hola, bon dia. Gràcies per aquestes magnífiques tres ponències. I només m'ha interessat molt aquest revival de la trilogia, no? La trilogia clàssica. El que passa que ja m'ha afegit alguna altra cosa, l'Enrique ha dit, ha posat èmfasi en la cultura com a dimensió globalitzadora. Jo crec que hi faltaria una dimensió que no s'ha destacat prou aquí i que em sembla que és cada dia més alarmant, no? Que és convertir gairebé tot el sistema de comunicació i l'espai públic de comunicació, no el servei públic de comunicació, que això és una altra història, sinó l'espai públic de comunicació en una mena d'aparell de propaganda, en gran aparell de propaganda política i publicitària. I això em sembla que és una deriva, que d'alguna manera engloba totes les funcions clàssiques i noves del vell, del sistema vell i del sistema nou de mitjans de comunicació, perquè ningú s'escapa d'aquesta supeditació a totes les necessitats diverses d'aquesta, com ne diríem, aquesta visibilitat mediada de què parla Thompson, per exemple, no? Tots els polítics, tots els partits, tots els candidats, totes les eleccions, tota la democràcia d'alguna manera gira entorn i intentant aprofitar-se d'aquest nivell de mediatització de tota la societat. No sé, no. Només era una reflexió, perquè si voleu afegir alguna cosa i amb tota tranquil·litat. Gràcies. Fem la pregunta. Yo soy María Luna, era becaria doctoral de la Universidad Autónoma de Barcelona, en este momento estoy finalizando mi tesis. Yo vengo de Colombia, vengo de un país donde esto ya, digamos que se desmanteló, el servicio público en Colombia refleja mucho de lo que ustedes hablaron, la televisión, dos canales privados absolutamente polarizados, compitiendo por la audiencia en términos privados, y una... Por ejemplo, la salud, el sistema de salud colombiano es como el canario en la mina de lo que está haciendo el sistema de salud español en este momento. Todo el desmantelamiento está ocurriendo no solo en medios públicos, está ocurriendo en términos generales en la sociedad colombiana. Ya ocurrió, quizás ya nacimos desmantelados, ¿no? Ocurrió en algún momento la extrema neoliberalización, pero ahora está ocurriendo en España, con formas muy parecidas. Las formas son parecidísimas, de hecho las empresas que tienen el sistema de salud, por ejemplo, en Colombia son españolas.
y vienen ahora por el sistema de salud español, de hecho. Y la manera como ustedes diagnosticaron el sistema de televisión español hacia dónde va es cómo está en este momento el sistema de televisión en Colombia, también dominado en gran parte por empresas españolas, lo cual habla mucho de las formas, digamos, de las formas económicas en las que esto se está haciendo, de las estructuras de las que se está haciendo. Mi intervención va muy en el sentido de la del señor que acaba de hablar, perdón, no me sé el nombre, pero de la idea de un empoderamiento ciudadano. ¿Realmente son las instituciones las que tienen que hacer esa resistencia o son los ciudadanos? Y si son los ciudadanos, ¿cómo se están comunicando los ciudadanos con dos instituciones que estarían llamadas a comunicarse con ellos, que son la academia y el servicio público de los medios, que es precisamente donde ustedes pertenecen? Yo cuando escucho el discurso de la academia, yo llevo tiempo en la academia, no directamente, yo soy estudiante doctoral, pero en ese sentido siento que la academia es lenta comparada con la velocidad con la que va lo demás que se está imponiendo, que va rapidísimo, que la empresa va rapidísimo, que la innovación va rapidísimo, que los jóvenes todos se pegan a la generación de videos virales que la empresa privada rápidamente absorbe. Pero, por ejemplo, formas como activismo, como video viral, como publicidad, el fenómeno de Julian Assange, el fenómeno de Calle 13, este video viral de Marina que renunció a una empresa y todos los jóvenes vieron ese video en YouTube, no están siendo estudiados por la academia rápidamente. Yo lo que les pregunto concretamente es cuáles son las formas efectivas de denuncia, cuáles son las formas efectivas de denuncia que la academia está haciendo y que la academia está estudiando, y que los medios también, si es que pueden hacerlo, porque los medios también ya están muy amarrados a lo privado. Esa es mi pregunta concreta. A la taula. Sobre las intervenciones de Gifreu y de la chica que acaba de intervenir. És que amb aquests col·loquis el que passa que et poses a pensar. No tinc una resposta a aquestes dues qüestions, tres qüestions immediates, no? Com si fos un frontón. No? Te puedo decir lo que se me ocurre en este momento. Mira, sí, perquè és complicat. El tema del diagnòstic, nosaltres en tot cas no entendríem un diagnòstic per enviar un diagnòstic a la comunitat i quedar-nos al marge. No, és forma part de la política. Jo no em sento aïllat de la política per fer que el meu treball acadèmic sigui fer diagnòstic. Perquè entenem que amb un sistema comunicatiu que va transformant-se, la lucidesa del diagnòstic pot afavorir polítiques. Deixem que posi un exemple, que no sé si estaríem tots els d'acord aquí. L'acadèmia ha fet bastant a favor d'alguns processos democratitzadors, buscant conceptes. Nosaltres hem buscat, per exemple, el treball a Catalunya, el concepte de proximitat. Ara m'allargaria molt amb això, perquè seria molt sofisticat una mica. Però el concepte de proximitat era per trobar un mot, una paraula, un concepte. Armand Matelar, que d'aquí uns dies presentarà el seu llibre aquí, ha insistit molt en la idea que a vegades les paraules determinen accions polítiques posteriors. Bé, quan nosaltres busquem la paraula proximitat és perquè hem buscant un concepte que permeti identificar la comunicació local amb un compromís i amb una missió pròpia, no com en les televisions locals del Berlusconi, que estaven allà, en el lloc, però no responien ni a compromisos, ni a missions, ni a complicitats amb el territori i amb la gent. Per tant, a vegades els conceptes són aportacions polítiques. Això és el que a mi em sembla. No? I a vegades, ja ho he dit en la meva intervenció, tu veus que això està molt ben conceptualitzat, però que després no es compleix. Això és una qüestió. Després l'altre tema que voldria dir, que això d'aquí del Josep Gifreu, jo crec que és un grandíssim tema a considerar. És a dir, com defensar-nos de les noves plataformes que subtilment són propaganda o són publicitat. I aquesta és una gran qüestió. Jo crec que és una idea molt important. I l'última, que també ho ha dit el Josep, i que jo, diguem-ne, m'autocorregeixo, i si tinc temps en el paper ja ho incluiré, que la manera d'interpretar avui aquesta trilogia famosa que he destacat, perquè ho he buscat naturalment pel Google, no? Perquè això es troben coses fantàstiques, que em pensava que era BBT i no ho és, resulta que és d'un senyor que era un comercial i que va treure aquesta idea, doncs hem d'investigar què. Aquesta trilogia s'ha de reinterpretar completament en el nou concepte de la cultura. Això crec que és una idea que també el destacava Josep i em sembla interessant. I no cap més cosa per la meva part. Joaquim Maria. Bé, jo seré breu, però em sembla que hi ha un punt de coincidència en les diverses intervencions. És a dir, aquí constaten la distància que hi ha entre els instruments o les
les eines administratives organitzades i la reclamació o la necessitat de cobertura d'uns determinats objectius. No sé qui pregunta què fem. El Gifreu diu els aparells de propaganda. Ella ens pregunta per on s'ha d'anar. És a dir, la primera pregunta que hi ha hagut és la pregunta del desconcert, com sortir de l'atzucac. És a dir, som una generació perduda, som un ramat desconcertat. Un ramat desconcertat, em sembla que això ho va dir algú fa 2 anys o 3 o 8 o 10 o 15 o 20 o 100, no? Per tant, potser estem davant d'un altre, potser estem davant d'un problema que no és tan casual, que té una forma circumstancial en base als actuals paradigmes, però que té a veure alguna cosa amb el control de l'opinió i amb el control del personal, diguem-ne, no? Jo davant d'aquesta situació, amb tot respecte, jo crec que la universitat està molt lluny de la indústria i que la política està molt a prop de la indústria. I aquesta distància fa que sigui molt difícil la influència dels agents universitaris sobre els factors industrials. Els professionals, com molt bé has dit, estem arraconats, som residuals, som obedients, som un ramat dòcil. Però tenim un element d'esperança que són les noves tecnologies. Jo faig una aposta per aquí. Jo crec que aquí tenim una sortida, que la iniciativa dels professionals aquí, si es veuen ajudats per una demanda social, jo crec que té un recorregut. I a més crec que aquesta piràmide s'ha de moure des de la base, perquè des de dalt no es mourà aquesta piràmide. Per tant, el que convé és fer sessions com aquestes, que surtin d'aquestes quatre parets, que d'alguna manera això miri de fer una osmosi sobre altres paràmetres del teixit social i ajudar a consolidar una revolta de la reclamació de l'espectador, del receptor desatès de comunicacions públiques. Potser és molt idealista, però jo tota la vida he pensat com aquell que l'horitzó, si camines dues passes, continua estant dues passes més lluny, però has caminat dues passes. Demana la paraula de la presidenta de la societat. Jo queria dir una cosa muy breve. Sí, sí, por supuesto. Adelante, Enrique. No, yo quería decir, me parece que es muy importante el elemento que ha destacado Gifreu, pero que engloba en buena medida lo que yo planteaba. Es decir, llamémosle cultura, como queramos, la economía de la creación simbólica en nuestra sociedad y de la circulación de los contenidos simbólicos. Efectivamente, hay un doble proceso simultáneo. Uno es el control creciente por los gobiernos o algunos gobiernos, y otro es, que engloba ese y es mucho más potente, es la comercialización masiva del espacio simbólico. Y esa comercialización abarca la educación formal, la informal, la cultura, la comunicación más, social, individual, grupal, todos los terrenos. El fenómeno más llamativo es el control y la manipulación de los gobiernos, sobre todo de los nuestros. Pero el fenómeno universal masivo es la alteración gravísima de las fronteras y de los equilibrios que en el pasado había entre el espacio no lucrativo público y el espacio mercantil, que cuestiona la raíz del problema, el derecho de acceso universal a la cultura, a la comunicación de calidad, que es el elemento vital que defendíamos en términos de llamados democracia, ¿no? Entonces, yo creo que esa denuncia hay que hacerla frontal a los dos elementos, no solo a la manipulación política, sino efectivamente a la comercialización creciente del espacio público, ¿no? No sin algunas paradojas. Por ejemplo, cuando yo veo programas a miles de canales públicos insertados en YouTube, ¿no? E incluso ya con la paradoja absoluta de Televisión Española sin publicidad, que genera un mercado, pero no para el servicio público, en YouTube, para Google, ¿no? Uno ya no sabe en dónde está, ¿no? No sabe dónde está. Tiene que estar ahí, sí, pero hay una serie de contradicciones que tenemos que plantear, ¿no? Lo que siento es que disiento un poquito de dos diagnósticos que se han hecho antes, ¿no? Yo creo que aquí estamos unos cuantos investigadores, bastantes, que no nos hemos mantenido en la bola de cristal, sino que hemos descendido y colaborado con profesionales, con sociedad civil, todo lo que hemos podido en los últimos muchos años, ¿no? Creo que a nadie se le puede pedir la heroicidad, ¿no? La heroicidad cotidiana es insoportable.
y lo es para los profesionales primero, porque son los más vulnerables, ¿no? Cuando se cierra Canal Nou y algún medio de comunicación le reprocha a los profesionales que no hayan resistido, denunciado heroicamente, bueno, es una forma de engañar absolutamente, ¿no? Los iguales investigadores en profesionales, la resistencia individual no es posible. Y es cada vez menos posible cuando el poder está más cerca. Es más fácil luchar contra el poder de Bruselas que contra el de Madrid, que contra el de Barcelona, ¿no? Así que yo creo que la única salida es integrarnos en las entidades sociales de sociedad civil más amplias. Y es la única forma en que la heroicidad individual es soportable, al menos a largo plazo. Yo planteaba antes paciencia. Mire, la paciencia es histórica, ¿no? Porque hemos visto ya muchas cosas. Yo llegué a México con los colegas mexicanos los días previos a la ley Televisa, cuando habían desencadenado un movimiento impresionante de regeneración de la televisión en México, y de pronto aparece una ley en el Parlamento que concede a Televisa y a Televisión Azteca las licencias hasta la vida eterna, ¿no? Y a partir de ahí hubo una lucha desencadenada y han conseguido unas cuantas cosas. Avance, retroceso. Yo, en el 2005, con el periodo maravilloso de Zapatero, siempre dije, las batallas aquí nunca se dan definitivas. Los retrocesos son gloriosos. Los lobbies no se quedan quietos. Tenemos que acostumbrarnos a tener paciencia estratégica, no táctica. A avanzar, a aguantar, a resistir, a saber retroceder, a volver a avanzar, ¿no? Y ahí la investigación tiene un papel, que es dar bases de conocimiento y propositivos, ¿no?, para poder avanzar. Y me temo que mi diagnóstico de la academia difiere del que se ha planteado ahí antes desde Colombia, En el Congreso de Bilbao y anterior hemos tenido cientos y cientos de comunicaciones, investigaciones sobre las nuevas tecnologías, la cultura digital, la comunicación digital, YouTube. Hay investigaciones de estas ya en cantidades industriales. ¿Qué es lo que se está perdiendo en la academia? Justamente por la presión productivista de la NECA y de las carreras promocionales, se está perdiendo la capacidad global de integrar esa investigación empírica en un diseño, una visión global del espacio comercial, de la esfera pública, de la cultura, de la economía incluso, ¿no? Pero hay miles de investigaciones ya, de todo. Tenemos investigaciones de YouTube, de Twitter en masa. Yo en Telo recibo cada mes 30, 40 investigaciones, micro de los móviles, dispositivos, de todo, ¿eh? No falta investigación. Lo que falta es visión global y compromiso, porque los jóvenes investigadores tienen una presión también insoportable y no se les puede pedir que sean héroes tampoco, cada día, ¿no? Así que yo lo que clamo es por una capacidad de recapitalización de nuestra sociedad civil, de nuestra capacidad de influencia, de respuesta, de protesta, de presión sobre los partidos. Los partidos, incluyendo los de izquierda, mientras piensen que toda maniobra y todo jueguecito en la comunicación a la altura es gratis, no actuarán. En el momento en que empiecen a comprobar que no es gratis, que tiene un alto precio, incluyendo los partidos de izquierda y de la oposición, en ese momento empezarán a cuidar sus programas y sus actuaciones en la cultura y la comunicación. Sí, Rosa. Sí, jo només per acabar volia, primer de tot, agrair als que han participat, tant als que estan a la taula com en el públic. Quan vam mirar aquestes jornades pensàvem que el que era interessant era precisament aquesta interacció entre taula i públic, ho hem aconseguit, no sempre és fàcil, però ho hem aconseguit, per tant estem contentes i contents. També us volia dir que amb tota la humilitat, perquè evidentment doncs, som els socis que som i estem en un país com el que tenim, però la Societat Catalana de Comunicació, si vol ser aquest espai perquè investigadors, acadèmics, polítics, periodistes, tothom pugui venir i sentir-se a gust dient el que cregui convenient dir. I aquí no hi ha cap tipus de problema, perquè no hi ha cap ni hi ha cap persona de cap partit polític que vingui a dir-nos què hem de dir i què no hem de dir, ni tampoc de cap autoritat, sigui del que sigui, ni cap lobby. No tenim cap finançament ni de Vodafone, ni del Banc de Sabadell, ni de cap lloc. Per tant, potser és l'únic reducte, un dels pocs reductes, i de moment no hem de posar sala Apple o sala el que sigui, no? Potser dintre dos anys ho haurem de plantejar i ho ens haurem de fer, perquè és evident que l'Institut cada cop també té menys finançament, no?
Què vol dir això? Que us demano i us convido perquè ens ajudeu també a estimular iniciatives d'aquestes característiques. Nosaltres pensem que som pocs, però que amb tota la societat civil que hi ha a Catalunya podem ser molts més. I per tant, aquestes instal·lacions i aquests llocs poden servir precisament per això, per aquesta trobada intergeneracional, intercultural i també interdisciplinària o multidisciplinària com, o pluridisciplinària com el Miquel a vegades plantejava en els seus textos. No? Per tant, benvinguts, gràcies per ser aquí, us esperem a la tarda i us esperem també amb altres aconteixements i altres actes que podrem fer a lo llarg doncs, dels anys. Ara sóc jo la presidenta, però dintre d'uns altres anys doncs, hi haurà un altre president, però també segurament estareu convidats a totes les trobades que tindrem. Moltes gràcies.